De la cambra. Diputada Ana Vega Campos, representant al grup parlamentari Vox. Ja veuen a Ana Vega, síndica de Vox, amb pas ferm cap a la tribuna d'oradors per prendre la paraula en nom del seu grup parlamentari i en representació dels 10 diputats que Vox va aconseguir el passat 28 d'abril. Muchísimas gracias, señor presidente, señoras y señores diputados, miembros del Consejo en Funciones. Tengo hoy el honor de estrenar en este Parlamento la voz de quienes hasta ahora no la tenían. La voz de cientos de miles de españoles que ahora por fin van a poder decir lo que piensan y que nadie va a poder callar de nuevo. Sí, hablo en nombre de aquellos a quienes los consensos de amiguetes habían expulsado del sistema, de quienes contemplan indignados cómo se les insulta impunemente por sus creencias religiosas, de quienes sufren día tras día el adoctrinamiento ideológico en un sistema educativo público que debería ser neutral, de quienes sufren día a día la imposición del valenciano en sus estudios o en su puesto de trabajo, y de quienes son perseguidos por haber nacido hombres y las mujeres a las que se les prohíbe serlo. Todos ellos les están señalando a ustedes con el dedo y acusándoles por lo que han hecho. No se equivoquen, señorías. Vox no está aquí para dar explicaciones, sino para exigirlas de todos ustedes, porque ustedes son todos responsables. Señorías, en Vox todavía recordamos con vergüenza ajena el espectáculo bochornoso que se dio en este Parlamento el día en que se constituyó para inaugurar esta legislatura. Tuvimos dos performances al mismo nivel de indecencia. La primera, la que protagonizó el presidente de la mesa de edad, el señor Soler, quien, abusando de un cargo provisional, transitorio y meramente institucional, nos lanzó un sermón político y laico, muy laico por supuesto, desde la tribuna, en el que, sin tener la gallardía de nombrarnos, nos hacía responsables de las 7 plagas de Egipto y repudiaba las ideas que cientos de miles de españoles de esta autonomía ven representadas en este grupo parlamentario del que soy portavoz. Muy democrático, señor Soler, enhorabuena. La segunda, la que protagonizaron algunos diputados socialistas, comunistas, nacionalsocialistas, valencianistas, con unas ridículas camisetas en las que se leían eslóganes como el no pasarán o juramentos por la madre tierra. Un verdadero espectáculo, desde luego. Señorías, no les vamos a engañar. Vox no está aquí para unirse a sus consensos de amiguetes, esos que ustedes hacen con sus sindicatos, sus colectivos subvencionados y sus asociaciones afines también subvencionadas. Vox está aquí para combatir todo lo que representa el marxismo cultural y las ideologías que lo sustentan. Y, por supuesto, también para desmontar este chiringuito autonómico que tanto dinero nos cuesta a los españoles y que tanto daño nos hace a todos. Señores socialistas, comunistas, nacionalsocialistas, valencianistas, para que lo tengan ustedes claro, Vox no es el Partido Popular. El problema, señorías, es estructural. Da igual quién gobierne, ya lo hemos visto. Si ya de por sí todo el sistema autonómico español genera discriminación entre españoles en función de dónde viven, el modelo autonómico valenciano es injusto por sí mismo y no merece defensa alguna. Fíjense, si esto es así, que incluso un periódico tan afecto al régimen como es el diario Información de Alicante ha publicado varios editoriales denunciando el modelo centralista que ustedes han creado. Es más, como colofón de este despropósito, el señor Puig, presidente de la Generalitat en Funciones, según decía hace pocas semanas el mencionado periódico afín, se habría atrevido desde su despacho de Valencia a proponerle a Ciudadanos hacer un cambalache intercambiando la Diputación de Alicante y el Ayuntamiento de la capital de la provincia. ¿Cuándo aprenderán ustedes a respetar a los alicantinos? ¿Cuándo aprenderán ustedes a tratar a todos los españoles por igual, vivan donde vivan? Pero además, a la discriminación anterior hemos de sumar otra más y quizá peor en función de la lengua que hablan los españoles que viven aquí. Señorías, desde estas instituciones autonómicas han creado leyes,
decretos, reglamentos para atacar la libertad lingüística de los ciudadanos. Ustedes, todos ustedes, incluso los moderaditos centrados del PP, han impuesto el valenciano. Recuerde que el decreto del plurilingüismo de 2012 se aprobó bajo su mandato. Ustedes no han respetado nunca la literalidad de lo que dispone el artículo 3 de la Constitución y el propio Estatuto de Autonomía, que en ningún caso recogen la obligación de conocer el valenciano. Ustedes han optado por trasladar a este territorio el modelo educativo catalán, cuyos nefastos resultados estamos viendo en estos tiempos. Ya les adelanto que desde Vox vamos a trabajar para que el valenciano, que se estudie en los colegios y se hable en las administraciones públicas, sea completamente voluntario. A nadie se le debe obligar a estudiar el valenciano ni en valenciano. Y, por supuesto, quienes opten por estudiar el valenciano o en valenciano deberían tener garantizado un dominio completo y perfecto de la lengua española, porque esto sí que es un deber constitucional de todo español. Lo que urge ahora es derogar la Ley de Uso y Enseñanza del Valenciano, que diseña un modelo neocolonial de expansión de una lengua para imponerla obligatoriamente a quienes no la hablan. Y también derogar los decretos que, incluso bajo gobiernos del Partido Popular, han permitido expandir esta política hasta llegar al desvarío de los decretos del señor Marza. Señorías, estamos hablando de la defensa de los derechos humanos reconocidos en resoluciones de la ONU y también en la Convención sobre los Derechos del Niño aprobada por la Asamblea General de las Naciones Unidas en 1989. Y es que, aunque les parezca descabellado, los españoles tenemos el derecho fundamental a estudiar en nuestra lengua materna, incluso aunque nuestra lengua sea esa que tanta tirria le tienen que se llama español. Vayan haciendo hueco en sus cabezas para esta idea porque no pensamos abandonarla. Tengan ustedes claro una cosa. Mientras mantengan este sistema educativo de imposición, contrario a los derechos humanos y de confrontación, Vox estará enfrente para combatirles. Vamos a ser la voz de todos aquellos a quienes ustedes discriminen, agravien, maltraten o aparten del sistema a causa del valenciano. Vamos a ser la voz de todos aquellos cuyos derechos humanos y fundamentales se han vulnerado a causa de sus políticas. Señorías, en Vox somos perfectamente conscientes de que la lengua valenciana se ha convertido en el caballo de Troya con el que ustedes y sus tentáculos sociales y mediáticos transmiten ideología marxista y nacionalista a los niños y jóvenes españoles. También sabemos que se ha convertido en el instrumento para que sus aliados se coloquen en estructuras de poder, regadas todas ellas de dinero público, desde las que señalan quiénes pueden ocupar determinados puestos públicos y quiénes no, según superen o no la prueba de formación del espíritu nacional, que valora subjetivamente cualquiera de estos amiguetes subvencionados. De esto saben mucho los profesores interinos. ¿Se acuerdan de ellos? A los que mandaron a las escombreras de los despojos porque no habían superado la prueba de capacitación en valenciano. Pero claro, es que a ustedes el talento desperdiciado les importa un carajo. Porque aquí de lo que se trata es de imponer el valenciano al precio que sea. Así que, señoras y señores diputados, nos van a tener enfrente. Ya sé que a muchos de ustedes les molesta mucho hablar de estos temas, porque, según dicen, con la lengua valenciana no se debe hacer política. Pero ¿qué es lo que han estado haciendo ustedes durante 40 años? ¿Qué es lo que hacen ustedes actualmente en los colegios, en los institutos y en las administraciones? Ya les respondemos desde Vox. Política. Política de expansión, de imposición y de colonización. Y claro, lo mejor que les podría pasar es que mientras ustedes continúan con el genocidio cultural español, los demás hagamos como el Partido Popular, estar calladitos y, si se da el caso, echar una mano. Pues tomen nota, señorías, se acabó la paz del corral. Por cierto, no crean que hemos olvidado lo que han hecho ustedes con los órganos de gobierno de esta Cámara Regional. Toda la sociedad ha sido testigo de cómo han repartido indecentemente los sillones de mando marginando a Vox. Toda la sociedad ha sido testigo de este atropello a la democracia. Incluso han tenido la desvergüenza de reservar plazas para el último grupo político
de este Parlamento, apartando al grupo al que tengo el honor de representar, a pesar de ser más numeroso. Deben entender que los que estamos aquí somos meros representantes de esos cientos de miles de ciudadanos que nos han votado porque comparten lo que defendemos. Y a pesar de que, sus señorías, esto les pueda parecer una aberración, lo cierto es que ustedes están obligados a respetar también a nuestros votantes. Y si no lo hacen, no tengan la duda de que vamos a defender sus derechos hasta las últimas consecuencias. Los españoles que han votado por desmantelar este chiringuito autonómico también tienen derecho a tener visibilidad que se han ganado en unas elecciones democráticas y nosotros se la vamos a dar. Guarden ustedes respeto democrático o no. Señorías, señor candidato a presidir la Generalitat, se empeñan ustedes en crear cordones sanitarios en torno a Vox, acusando a la formación que represento de ser la extrema derecha. ¿Saben cuál es el problema? ¿Sabe, señor Puig, cuál es su problema? Que no está en condiciones de dar lecciones de nada. Échele un vistazo a lo que le rodea, señor Puig. Hágalo. Mire quiénes son sus aliados. Los comunistas, amigos de los genocidas bolivarianos. Y los nacionalsocialistas valencianistas, aliados de los anteriores y amigos de los golpistas catalanes. ¿Le gusta a usted señalar con el dedo? Pues vaya practicando en el espejo. Tengan claro, señorías, que en Vox no nos importa la soledad. Denunciaremos los cordones sanitarios que tengan la finalidad de fomentar el odio y la discriminación hacia los cientos de miles de ciudadanos que nos han apoyado. Pero, desde luego, siempre preferiremos estar solos que mal acompañados. En el fondo, quienes formamos Vox no podíamos esperar otra cosa de los socialistas, de los comunistas y los nacionalsocialistas valencianistas, porque nunca han abandonado su admiración por el marxismo en cualquiera de sus manifestaciones. Pero lo que resulta sorprendente es cómo el Partido Popular y Ciudadanos han podido prestarse encantados a este proceso tan estalinista. Sabemos, señoras y señores diputados de la izquierda, que la visión que ustedes tienen de la sociedad es la que le transmite el cristal de su ideología. Una sociedad constituida por colectivos en lucha, en la que unos son víctimas y otros verdugos, como la lucha de clases. Por eso ustedes juzgan a las personas, las etiquetan y las agrupan asignándoles un rol, de buenos o de malos. Y a partir de ese momento, que caiga la ley sobre todos. Nada nuevo para ustedes, ¿verdad? Como en la época de los gulags. Ustedes han legislado sobre realidades que solo existen en su imaginación, o lo que es peor, en su ideología. En esa visión delirante de las cosas, ustedes ya han condenado a los hombres, pues según su admirada Carmena, todos nacen con el gen de la violencia. A quienes quieren elegir la forma de educar a sus hijos libremente, o a los que hablamos español, una lengua repugnante y extranjera que nunca nadie habló por aquí antes de que Franco la impusiera. Y, por descontado, la institución más peligrosa es la familia. Por eso, en sus leyes de género y LGTBI, ustedes destruyen el contenido nuclear de la patria potestad, llegando hasta el punto de privar a los padres de su derecho a orientar la vida personal de sus hijos conforme al código de valores que, como progenitores, les corresponde transmitirles en exclusividad. Ustedes, con sus ideas marxistas, han metido al gran hermano en la vida familiar de los españoles. Y para finalizar, bueno, para ir finalizando, vamos a hablar de otro tema que sé que a sus señorías les va a gustar mucho. Las leyes de ideología de género que ustedes, en armonía casi celestial, han aprobado en este Parlamento. Señorías, ¿es que es tan difícil cumplir con el mandato constitucional? ¿Tan poca comprensión lectora tienen ustedes? El artículo 14 de nuestra Carta Magna lo dice bien claro. Todos los españoles son iguales ante la ley, sin distinción de sexos. Son ustedes quien, pervirtiendo el lenguaje, han criminalizado al 50% de la población simplemente por haber nacido hombres. Ellos, tenemos que recordarlo, ellos son nuestros padres, nuestros abuelos, nuestros hijos y nuestros compañeros de vida. La maldad, señorías, no está inserta en un cromosoma. La maldad es maldad y no reconoce sexos. Y
Y por cierto, señora Martínez, no está por aquí, sí que condenamos la violencia ejercida hacia cualquier persona y no nos pusimos detrás de la pancarta porque no consideramos que sea violencia de género. La violencia es en el ámbito intrafamiliar y así lo haremos valer. Siempre estaremos en los minutos de silencio y estaremos con las víctimas de cualquier tipo de violencia, sin generar discriminación. Los españoles estamos hartos de las imposiciones ideológicas en materia de género. En Vox sí que creemos en la igualdad real y estamos en contra de cualquier tipo de violencia dentro del ámbito familiar, porque víctima puede ser tanto hombre como mujer, un niño o un anciano, con independencia de su sexo, edad o condición. Queremos que no se engañen más a las mujeres. Queremos defensa eficaz de aquellas que siguen sufriendo maltrato por culpa de un sistema que de forma fraudulenta favorece el abuso y el oportunismo de quienes no combaten el maltrato, sino que viven de ellas a través de cuantiosas subvenciones y ayudas que hasta ahora no han tenido fiscalización de ningún tipo. Y entérense de una vez. En Vox consideramos que el maltrato es una auténtica lacra social a erradicar. El maltrato contra cualquier persona, y no nos cansaremos de repetirlo, y porque rechazamos de verdad las agresiones y violencia hacia las mujeres. Por eso abogamos por la gravación de penas contra asesinos y violadores. ¿Quién de ustedes no está de acuerdo con eso? Pero está claro, ustedes pretenden mantener sus chiringuitos a costa de lo que sea, porque tienen demasiadas piedras en sus mochilas, señorías. Estómagos agradecidos, paniaguados y amiguetes, al fin y al cabo, que hay que colocar en algún chiringuito. Y, por supuesto, los chiringuitos en materia de género son un filón para ustedes. Señorías, los españoles quieren una justicia de calidad que responda a los principios de independencia, objetividad e imparcialidad. En definitiva, que se respete la división de poderes. Pero ustedes, en su infinita ignorancia, permitieron que sus compañeros de gobierno se mofaran del Tribunal Superior de Justicia de la Comunidad Valenciana. Ustedes permitieron al señor Marzá burlarse de los tribunales, pues sigue aplicando el decreto del chantaje lingüístico suspendido, transformado hoy en decreto ley, buscando la fórmula para que la justicia no entorpezca sus planes de adoctrinamiento. Señorías, Vox viene a exigir una sanidad pública de calidad y unificada en todo el territorio nacional, dignificando la labor de los profesionales que desempeñan su trabajo en condiciones deplorables y que ellos son los primeros en denunciar. Y aquí volvemos al uso de la lengua como arma política por su parte. No se puede imponer el requisito lingüístico a los funcionarios públicos. Ustedes lo que están impidiendo con sus políticas es la libre circulación de profesionales dentro de nuestra comunidad, obligando a esos profesionales sanitarios y de otras ramas a huir de nuestras provincias por no tener la capacitación en valenciano. Los españoles merecemos una sanidad pública con los mejores profesionales y, por supuesto, con las mejores herramientas. Y ya saben por dónde voy, señorías. Una democracia digna no acepta limosnas de multimillonarios. ¿Recuerdan estas palabras de su secretario general, señor Dalmau? Pues bien, los especialistas estiman, sí, me refiero a las máquinas de don Amancio Ortega, donadas, no sé si recuerdan las palabras. Pues bien, los especialistas estiman que unas 100.000 personas en nuestro país pueden verse beneficiadas por estos equipos. Ojalá nunca ninguno de nosotros necesitemos de usar de esas máquinas. Señorías, los españoles están cansados de que se les tache de xenófobos por no estar de acuerdo con una inmigración descontrolada e ilegal fomentada por las mafias que trafican con personas, incluso haciendo peligrar sus vidas, que muchos de ellos sí que pierden en el tránsito. Hemos visto cómo se privilegia a personas que entran en nuestro país, incluso de forma violenta y saltándose todo control fronterizo, en detrimento de otros que lo han hecho cumpliendo todos los requisitos legales y en perjuicio de las necesidades de españoles que aquí también sufren problemas de exclusión. Personas que han sufrido en sus pueblos y sus ciudades los problemas de inseguridad generados por muchos de esos inmigrantes ilegales que precisamente no han venido para integrarse, ni para trabajar, ni para pagar nuestras pensiones. No pedimos otra cosa que se aplique la ley vigente de extranjería y se permita a la policía poder cumplir con dicha norma
que se halla vigente y resulta vinculante, haciendo posible la expulsión de los inmigrantes ilegales tal y como los sindicatos policiales han solicitado. Y si hablamos de privilegios, no podemos olvidarnos de la medallita que ustedes se pusieron con el famoso barco Aquarius. Ustedes encendieron irresponsablemente la mecha del polvorín de la inmigración ilegal en nuestra comunidad. Ustedes, señorías, hicieron un llamamiento a las mafias para que llenasen estas costas de inmigrantes ilegales, porque, como le gusta decir a su amiga Carmena, todos son bienvenidos porque vienen los mejores, los más fuertes, los más valientes. Sí, para ustedes son todos bienvenidos, pero curiosamente ninguno de ellos acaba acogido en ninguna de sus casas. Casas como la de Pablo Iglesias Turrión, tan grande como su ego, en la que cabrían sin problemas al menos una decena de inmigrantes ilegales. Pero no, en sus casas no. Mejor obligarnos a los demás a que les paguemos entre todos un subsidio, y ustedes, socialistas, comunistas y nacionalsocialistas valencianistas, ya tienen su conciencia tranquila. Eso sí, a partir de aquí el problema ya es para otros, no para nosotros. A ustedes, señorías, que viven también en sus barrios acomodados, a pesar de ser marxistas, les importa poco los graves problemas de convivencia que se producen en los barrios en donde se meten los inmigrantes ilegales, especialmente los que proceden de culturas incompatibles con la nuestra. En materia inmigratoria, ni todo vale ni todos valen. Mientras tanto, los perjudicados son los españoles que trabajan duro para sacar adelante a su familia y que solamente aspiran a vivir en nuestra patria con paz y seguridad. Sí, señorías, esos españoles que nos pagan a todos nosotros y a los que ustedes les devuelven, y a los que ustedes devuelven como gratitud, inseguridad y problemas de convivencia. Señorías, han sido ustedes quienes con su prepotencia y su necesidad imperiosa por tener un control total y absoluto, de erigirse como salvadores de una sociedad que nunca les ha pedido tal cosa, han levantado de nuevo un gigante con pies de barro. Hablo de la Corporación Valenciana de Medios de Comunicación, la Radio Televisión Valenciana. Dicen que la necesidad agudiza el ingenio y así se produce el avance. Pues bien, ustedes han tergiversado esa máxima, la han prostituido para crear una demanda social inexistente simplemente por lo ya dicho, que hay demasiados estómagos agradecidos a los que hay que dar de comer. Y para terminar, hablemos de memoria histórica. Por cierto, señor Puig, yo nací en el año 86, en 1986. Nací en plena democracia y solamente he vivido en democracia. Creo que usted está más cerca del franquismo que yo. Pero es que este tema ustedes ya lo tienen súper explotado, porque cualquiera diría que hoy día está todavía Franco en un escaño del Congreso. Son ustedes y sus socios quienes han vuelto a levantar las dos Españas, esas que no existen, que ustedes se han inventado para volver a enfrentar a los españoles. En fin, que cuando hablen de memoria histórica, tal vez deberían recordar los inicios de su partido. Goebbels dijo que una mentira repetida mil veces se convierte en verdad, y eso es lo que han intentado hacer ustedes con nuestro partido. Que viene el lobo, pero es que el lobo no se da cuenta usted que son sus socios de gobierno y los tiene sentados a su lado. En fin, señor Puig, usted, sus socios y todo lo que representan está claro que van a recibir un rotundo no por parte del grupo parlamentario Vox. Muchas gracias. I esta que acaben d'escoltar és la carta de presentació de Vox en paraules de la seva síndica, d'Anna Vega. Veurem a veure quina és la resposta que vol fer el candidat a la presidència de la Generalitat, Ximo Puig. Li acaba de donar la paraula a Enric Morera i sembla que sí, que enfila aquest camí cap a la tribuna d'oradors, somrient. Ximo Puig, per a respondre en este primer torn d'intervenció a Vox. Muchas gracias, president. A pesar de mi escasa comprensión lectora, a pesar de mi infinita ignorancia, creo que entiendo que ha dicho que va a votar en contra de la investidura. La verdad es que no me sorprende. Y la verdad es que
tampoco, sinceramente, se lo he pedido. Pero, ¿sabe? A mí hay una parte de su intervención. Yo lo que quiero decirle es que la voy a respetar, aunque no me respete. Pero hay una parte de su intervención que de verdad me duele en el alma, sinceramente. Porque aquí hemos tenido muchísimos debates con grupos diferentes. Pero, sinceramente, en esto, que no es un corral, que es el Parlamento Valenciano, nunca se había oído lo que se ha oído hoy relacionado con la inmigración. Se puede estar a favor o en contra de una ley de inmigración, se puede tener una posición diferente respecto a las distintas medidas que se han adoptado por el Gobierno de España, por cierto, que nosotros no tenemos ninguna competencia, pero bueno, en cualquier caso, lo que no se puede admitir bajo ningún concepto es despreciar a esos miles y miles de inmigrantes que nos han ayudado durante estos años a hacer mejor nuestro país. Y mire, de lo más orgulloso que estoy como presidente y como gobierno es que la primera ley que firmamos, el primer decreto ley en aquel momento, fue precisamente para universalizar la sanidad, para que aquí en esta comunidad todas las personas que estuvieran aquí entre nosotros tuvieran derecho a la sanidad. Ya veo que a ustedes evidentemente no les gusta, pero esa es la realidad. Porque además en todo esto de la inmigración hay tanta falacia. Ha estado diciendo cosas que no tienen nada que ver con la realidad, como por ejemplo que se privilegia a los inmigrantes respecto a los ciudadanos de esta tierra, que han nacido en esta comunidad. Es que eso es absolutamente falso. Falso de la máxima falsedad. Pero bueno, pues esta es una dinámica que evidentemente no nace aquí, no nace con ustedes. Es una dinámica que desgraciadamente recorrió Europa en el pasado y continúa ahora otra vez recorriendo a través del rencor, del odio, de lo que ustedes significan. Bien, es una desgracia. Para mí, por tanto, yo digo antes que nada que me produce una enorme tristeza oír esto y además oírlo de una persona joven. Porque sinceramente creo que parece que la historia se repita. Por otra parte, también, a pesar de la necedad que usted también nos ha atribuido, efectivamente, nosotros intentamos hacer un proyecto inclusivo, en que en esta sociedad nadie se quede al margen, en que todas las ideas puedan estar consideradas, porque en definitiva eso es la democracia. Por eso esté tranquila. Gran respeto a todos sus votantes. Sus votantes son tan dignos como cualquiera de nuestros votantes, por supuesto. Eso no quiere decir que no le diga con toda claridad que este gobierno combatirá absolutamente todo aquello que ustedes representan de odio y de rencor. Hace un momento usted decía que por fin todos los valencianos, todos los españoles van a estar representados. No, señora Lévano. Desde el primer día que había democracia, eso sí, desde el primer día que había democracia en España y en esta comunidad y en este Parlamento, todos los ciudadanos y ciudadanas han estado representados. Todos los ciudadanos. Oiga, ¿no estaban representados? No sé, dice que no. Yo creo que estaban representados y los ciudadanos siempre votan y cuando votan pues hay que aceptar lo que votan los ciudadanos. Pero siempre estuvieron representados y estuvieron dignamente representados por aquellos que eligieron en su momento. Por tanto, sinceramente, donde hay la frontera en cuanto estaban los ciudadanos representados o no es precisamente entre la dictadura y la democracia. Y eso es así. Y mire, usted nació en el 86 y
qué bien, qué joven, suerte que tiene. Pero bueno, eso tiene cosas buenas y malas, como todo. Es que también pues el hecho de haber vivido más, se tiene más experiencia y a veces pues ayuda a ser más prudente, como mínimo. Pero quiero decirle que la cuestión ideológica no está relacionada con la juventud, en absoluto. Es que yo conocí gente de extrema derecha muy joven, hace muy, mucho tiempo, y muy mayor. Eso no es incompatible. O sea, la edad no tiene nada que ver con la ideología. Es más, hay muchos que son más persistentes en el tiempo. Pero eso, en cualquier caso, cada uno desde la libertad puede acceder a aquel imaginario ideológico que quiera. Pero lo que es cierto es que, como usted bien decía, ustedes van a estar aquí para fiscalizar. Claro, es que es donde les ha puesto la ciudadanía, a fiscalizar. Por tanto, pues fiscalicen. Yo simplemente les pediría, pero desde la mayor cordialidad, en la medida de lo posible, pues que haya un espacio de convivencia, porque la convivencia es que es fundamental para las naciones, los pueblos, para las ciudades, para todo. Es muy importante el factor convivencia y para eso hay que tener un respeto básico, pues, oye, insultar lo menos posible, intentar que el de al lado alguna vez puede tener razón, no generar este tipo de adjetivaje permanente, pero, oiga, no sé, cada uno tiene que decir. Ahora sí, me parece muy entrañable, ¿no?, que haya un grupo que quiera desmontar el chiringuito autonómico desde el chiringuito autonómico. Está bien eso. Es una situación muy interesante. Le voy a decir una cosa. Este aterrizaje sobre la Constitución deberá hacerlo en profundidad, porque, claro, es que las autonomías están en la Constitución española. Son tan Constitución como el Gobierno de España. Exactamente lo mismo. Y, per cert, hi havia abans de que hi hagueren autonomies, hi havia abans de la Constitució igualtat entre els espanyols? Se gestionava millor abans de que hi hagueren autonomies que quan hi ha autonomies en Espanya? Sincerament, no hi ha cap dada objectiva que justifique l'atac contra les autonomies. Les autonomies han ajudat al conjunt d'Espanya a generar una sèrie d'energies que existien en la societat, a aproximar democràticament el poder a la gent. Han servit, entre altres coses, per millorar econòmicament i socialment, i això són dades objectives. Però és que, clar, què és el que es proposa? Tornar a l'estat preconstitucional? Tornar a l'estat preautonòmic? Bé, és una posició. El que és evident és que jo crec que, sobretot, ja m'he dirigit als altres partits de l'espectre ideològic pròxim, que crec que no poden continuar secundant aquestes posicions. La Constitució i l'Estatut parlen també amb tota claritat respecte a la qüestió lingüística. Hi ha una sentència del Tribunal Constitucional en què explicita, i li agrairia que la llegira perquè no tornem a confondre la gent. Hi ha dos llengües oficials a la Comunitat Valenciana. Hi ha dos llengües oficials. I nosaltres, ho he dit este matí, ho reitero en moltes ocasions, estimem el castellà i el valencià. I són dos llengües pròpies d'esta comunitat. I per tant, aquestes dos llengües oficials d'esta comunitat tenen, per supost, una mateixa consideració. I l'han de tindre. I nosaltres el que estem dient és que els ciutadans s'hi poden adreçar perquè són els que lliurement elegeixen quina llengua utilitzar en cada moment, se poden analitzar els funcionaris públics en la llengua que consideren oportú, en la que vulguin. Això és la llibertat. La llibertat la tenen els ciutadans de parlar la llengua que vulguin. I aquesta és la realitat del que passa en la nostra comunitat. Per tant, davant d'això, si no hi ha cap imposició de valencià, mire, no hi ha cap estudi sociològic de ningú que digui que el castellà està perseguit a la Comunitat Valenciana. És ridícul, sincerament. Però, bueno, se pot continuar dient el que se vulga. En aquests moments, el valencià en la Comunitat Valenciana està encara minoritzat. És aixina. S'emplea molt més el castellà que el valencià,
Bueno, i que la gent pot utilitzar el que vulgui. Jo no vaig a dir-li que la gent l'idioma que té que utilitzar, però que els ciutadans han de tindre dret a utilitzar l'idioma que vulguin, evidentment sí, perquè això diu l'Estatut d'Autonomia. Respecte a sota la imposició marxista, no sé com ho ha dit, però la veritat és que a què Marx se refiere? A Carlos o a Groucho? Perquè realment jo no sé, no veo esta imposición marxista por ningún lado. Si imposición marxista quiere decir aplicación de la democracia, que es lo mismo que hacen ustedes en Madrid, me parece, no sé, vamos a ver. Oiga, ustedes llegan a un pacto que algunos de sus socios no quieren ni aparecer a su lado por alguna razón, que alguna razón tendrán, no quieren estar, se hacen la foto, los que se la pueden hacer, otros no se la pueden hacer, ustedes no se la pueden hacer, pero finalmente van a llegar a un acuerdo para una serie de presidencias. Presidencias de autonomías, presidencias de mesas. Y en las presidencias de las mesas, en las mesas de los parlamentos, ¿qué se hace? Pues las mayorías que existen se plasman en la mesa. Es democracia de primaria. O sea, por tanto, oiga, pues eso es lo que ha pasado aquí. La democracia ha actuado, no se ha marginado a nadie. Es que hay una mayoría que se plasma en la mesa, como se ha plasmado en todas las mesas de los parlamentos autonómicos en los que ustedes también están. Otra cosa es que los pactos, pues algunos no quieran hacerlos y parezcan los pactos de la vergüenza, pero eso es otra cuestión. Respecto a las lecciones, yo no he venido aquí a dar lecciones. Yo le he dicho que usted es absolutamente libre y, desde luego, afortunadamente ahora sí que tenemos un Estado democrático, cada uno piensa, dice e intenta conseguir el modelo de sociedad que quiere. Yo no quiero señalar a nadie con el dedo, simplemente cada uno se señala a sí mismo con su ideología y con su manera de actuar. Y, efectivamente, hay algunas leyes que para nosotros son fundamentales, porque tienen que ver con la decencia, tienen que ver con la dignidad del ser humano. La peor de las desigualdades que existe, la peor, es aquella que diferencia en el campo de los derechos a las mujeres de los hombres. Y, por tanto, sin feminismo no hay democracia. Sin feminismo no hay democracia. El feminismo ha sido la lucha más importante del siglo XX para conseguir la igualdad entre hombres y mujeres. Porque ¿saben lo que? Mientras no exista esa igualdad, de hecho, hay un déficit democrático, evidentemente. Y afortunadamente, gracias a las leyes de igualdad, y afortunadamente gracias a las mujeres feministas que han estado saliendo a la calle y trabajando por este hecho, se ha conseguido, como se consiguió otros derechos civiles en todo el mundo, y se ha conseguido avanzar definitivamente. Y miren, las mujeres, ya se lo han dicho claramente, han sido fundamentales para parar la ideología del rencor. Y en ese sentido, les voy a decir que efectivamente no puede haber ni un paso atrás en esta cuestión. Estamos hablando del principal hecho político, que es la igualdad entre hombres y mujeres. Y eso solo se puede conseguir, desde luego, atacando además al que es el problema más fundamental que tiene la sociedad valenciana y española en estos momentos, que es el terrorismo machista. Porque no estamos hablando de una violencia dentro de unas paredes. Esta es una cuestión que va mucho más allá. Es un hecho político en tanto en cuanto hay una ideología machista detrás del asesinato. Hay personas, hombres, que creen que tienen derechos sobre la mujer. Y le digo también que las mujeres, usted decía, las mujeres no se dejarán engañar, estoy seguro. Las mujeres han demostrado en estos últimos 8 de marzo que no se van a dejar engañar, que han dicho que ya no va a haber ningún paso atrás y que, desde luego, la igualdad va a ser efectiva en todos los ámbitos. Y para eso, desde luego, este Gobierno va a trabajar. Después, ha hecho usted también mención a la memoria histórica. Mire, las leyes de la memoria democrática, en el caso valenciano se llama ley de memoria democrática, tiene que ver efectivamente con lo que ha pasado en nuestro país en los pasados años y lo que ha sido, en definitiva, un hecho que tiene
que configurarse desde una visión de justicia. Esta mañana hablamos del terrorismo. Efectivamente, hay que hablar de todo aquello que ha pasado y darle la merecida lectura positiva, democrática. Hay que devolver justamente aquello que se les arrebató a tantos españoles en un momento determinado y en este caso a tantos valencianos. Y por tanto, no se trata de hacer un revisionismo histórico, todo lo contrario. Ni se trata de volver a abrir heridas, se trata de cerrar las heridas para siempre. De eso se trata. Y por eso, desde luego, vamos a continuar trabajando para intentar, desde la honestidad, desde la mayor decencia posible, conseguir que esta sociedad sea una sociedad más inclusiva en la que nadie se quede al margen. Y teniendo en cuenta mucho a las familias, ¿sabe? Porque yo cuando le oía hablar a usted de las familias, parece que los demás no tengamos familias, que las familias sean una cuestión de ustedes, que los demás, pues, no sé, hemos venido aquí como marcianos, no sé, nosotros, ¿sabe? Tenemos familias y queremos a las familias. Lo que no queremos, ¿sabe lo qué? Es que ustedes nos dicten qué modelo de familia. Usted puede ir, por supuesto, a misa, a donde quiera, si está muy bien. Tampoco nos tendrían que apropiar la religión, nada, porque no sé por qué usted piensa que los demás no podemos tener sentimientos religiosos, no sé. Pero en cualquier caso, las familias son diversas y usted tenga la familia que usted desee, tenga el proyecto de vida que usted desee. Pero, por favor, intente no imponernos ese modelo a los demás. Muchas gracias. Y ahí sí traen a pasear el sarcasme y la ironía a... Contesta Ximo Puig a Vox i ha provocat l'esclafit d'aplaudiments de pràcticament tota la cambra, excepte, evidentment, el grup de Vox, quan ha dit que representen l'odi i el rencor. Està cridant ara mateix Enric Morera, el president de la cambra, de nou a Anna Vega, perquè aprofite aquest segon torn, en aquest cas. La intervenció és de 10 minuts, com ja saben, és la segona intervenció d'esta formació política, la cinquena força de la Cambra Valenciana, després del 28 d'abril. Yo no quería ofenderlo cuando dije saco a bola paz del corral, pero es que, respecto a ello, nada más que tiene que echar la vista atrás a esta mañana para ver el espectáculo lamentable, el circo en el que se han convertido los parlamentos autonómicos con los aspavientos y con las maneras de hablar de los diputados. Al final, sí que vamos a entender que esto se está convirtiendo en un corral porque mis compañeros y yo estamos tremendamente asombrados de la falta de formas que hay en este Parlamento. Respecto al tema de la inmigración, solamente pedimos que se cumpla la ley. Solamente pedimos que se cumpla la ley. Porque nosotros estamos encantados de acoger y de que vengan inmigrantes a trabajar y a sumar con nosotros. Y tal vez sean ellos los más perjudicados por la inmigración ilegal, que sí, que ustedes, que su gobierno ha favorecido, empezando con el barco Aquarius. Ellos son los más perjudicados, los inmigrantes que sí que vienen a trabajar a nuestro país. Y en cuanto al tema de los chiringuitos autonómicos, por supuesto que nosotros estamos aquí y en cualquiera de los otros parlamentos autonómicos donde los españoles han querido que estemos para representarlos. Y estamos porque queremos empezar desde la legalidad, con la devolución de competencias al Estado central, empezando por educación, sanidad y justicia. Porque queremos hacer las cosas acorde a ley, aunque algunos de ustedes eso piensen que no es así. Y mientras quede en España una sola institución que genere desigualdades entre ciudadanos, estaremos, mi grupo político, todos nosotros, estaremos para defender sus derechos. En cuanto al tema de la lengua, no voy a decir mucho más de mi discurso, que me ciño al artículo 3 de la Constitución. Ustedes son muy legalistas, pues nos ceñimos a eso. El castellano es la lengua española, el castellano es la lengua española oficial del Estado. Todos los españoles tienen el deber de conocerlo y el derecho a usarla, no así el valenciano, porque del valenciano existe el derecho y no la obligación.
Y del feminismo tres cuartos de lo mismo. Es que la igualdad de hombres y mujeres ya existe. Existe en la Constitución. Hay que cumplirlo. Hay que cumplir los mandatos constitucionales, señor Puig. ¿Y de qué feminismo es del que hablan ustedes? ¿De ese feminismo que impone cuotas? Pues entonces he de decir aquí que las señoras diputadas están muy desmerecidas por el candidato a la presidencia de la Generalitat, porque se ve que estamos aquí para cumplir las cuotas y no por nuestra propia valía. Lo que practican ustedes no es feminismo, para nada. Es un feminismo radical y supremacista, que antepone la figura de la mujer, y ahora vamos a darle la vuelta al torno, antepone la figura de la mujer al hombre y criminaliza al 50% de la población. Y ese es el feminismo que ustedes quieren. Yo no quiero ese feminismo. Mi grupo parlamentario quiere igualdad efectiva entre hombres y mujeres. Y no me voy a extender más en el tema de la memoria histórica. ¿Dónde ponemos los límites entonces? ¿En el franquismo? ¿En la Segunda República? ¿Nos vamos a los visigodos? ¿Qué hacemos? En fin, que lo que ustedes pretenden es coger ahora la memoria democrática, la memoria histórica, para crear más y más y más instituciones, porque necesitan colocar a más y más y más amiguetes, aumentando el gasto público, que es lo que menos necesitan los valencianos en este momento. Muchas gracias. Acaba la segona intervenció de la síndica de Vox, de Anna Vega. No sabem si Ximo Puig va, sí que ho va fer. Es dirigeix ja a la tribuna d'oradors per contestar a Anna Vega en el seu segon torn d'intervenció. Té 10 minuts com a màxim per a fer-ho, el candidat a la presidència de la Generalitat. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyora portavoz. No sé, la verdad es que a mí me gustaría que nos pusiéramos de acuerdo en algunas cuestiones básicas, ¿no? Porque es fundamental. Yo creo que las Cortes sí que dan un espacio, que es un espacio de diálogo, en el que puede haber momentos más impulsivos o menos impulsivos, eso depende. Pero claro, el problema no es el griterío, el problema es que lo que están detrás de los gritos. Y hoy, esta tarde, con mucho silencio le hemos escuchado. Pero ¿sabe lo que pasa? Que lo que usted estaba diciendo en muchos momentos hacía muchísimo más daño a la convivencia que lo que se ha gritado esta mañana. Eso es así. Pero bueno, en el respeto a esto, pues espero que, y dada mi falta de comprensión lectora y mi infinita ignorancia, sí que sé algunas cosas de la Constitución. Entre otras cosas, pues mire, tuve la suerte, esa suerte que tienes cuando eres un poco mayor, de mi primera vez que voté, la primera vez que voté fue la Constitución, y voté que sí a la Constitución. Y voté que sí a la Constitución, entre otras cosas, porque era un marco de convivencia entre todos nosotros, y entre otras cosas voté la Constitución, ¿sabe por qué? Porque recuperaba la capacidad del autogobierno de los valencianos. Por eso voté yo también la Constitución, como tantos otros, porque era importante que se asimilara a la España, que es de verdad, que es una España plural, que es una España diversa, que es una España donde hay lenguas diferentes, eso está en la Constitución. Y en el Estatuto de Autonomía está clarísima la concepción que tiene respecto a las lenguas, cooficialidad. Esto que ustedes pretenden es un paso al pasado más pasado. Por eso las ideas no son ni viejas ni nuevas, las ideas son ideas que cada uno finalmente está intentando trasladar, pero que obviamente ustedes están en estos momentos en un proceso de viaje al pasado, al peor de los pasados, porque querer decir en estos momentos que el valenciano o que la ley de uso y enseñamiento, que ha tenido un tiempo de tránsito entre distintos gobiernos, ahora se debe enmendar a la totalidad, es efectivamente volver, ¿sabe a qué? A aquello que era que el valenciano solo se podía utilizar en casa y que el valenciano, pues la cansó del tío Caña, esa es eso, la cansó del tío Caña, tornar a que el valencià estiga allunyat de la oficialitat, que estiga simplement com una llengua vehicular en la família. Pues esta pantalla la pasamos hace tiempo, esa pantalla la hemos pasado, ahora estamos por la cooficialidad y sobre todo estamos para tener la capacidad de nuestros niños y nuestras niñas para que sepan bien los tres idiomas, el castellano, el valenciano y el inglés, porque ahí también radica en gran medida nuestro futuro.
Por tanto, con la Constitución en la mano, con el Estatuto en la mano, lo que se está haciendo es desarrollar la igualdad lingüística. Y por otra parte, respecto a la igualdad, mire, ¿por qué ha avanzado en estos años, en estos 40 años, ha avanzado extraordinariamente el papel de la mujer? Pues ha sido precisamente porque ha habido mujeres que han estado trabajando duramente desde muchos sectores sociales para que la igualdad fuera una realidad. Y se han trabajado durante muchos tiempos, durante muchos ámbitos, se han estado trabajando, luchando para que la igualdad sea efectiva y aún no lo hemos conseguido. ¿Usted dice que hay una igualdad efectiva? No, hay brecha salarial, aún no hay igualdad efectiva. Y por tanto, lo que tenemos que trabajar, y para eso está la Administración generando marcos que hagan posible ir en esa dirección de igualdad efectiva. Y menospreciar el feminismo es no entender lo que ha pasado en este siglo, es no entenderlo. Es como decir que todos los defensores de los derechos cívicos en Estados Unidos no fueron determinantes para acabar con la discriminación racial. Es que es lo mismo, es exactamente lo mismo. Y por eso estamos donde estamos. Y gracias a las feministas se ha conseguido que ahora ya sea una cuestión absolutamente asumida por una inmensa parte de la población. Ya lo sé que no por todos, ya sé que ustedes no, ya sé que ustedes están contra el feminismo, están contra todo lo que significa la igualdad, pero la realidad es así. Y por eso, desde luego, nosotros vamos a continuar trabajando para que sea efectiva la igualdad entre mujeres y hombres. Recuerdo precisamente que cuando se discutió en la Segunda República el derecho al voto de la mujer, que en aquel momento hubo unas diferentes posiciones en la propia izquierda, en los ámbitos progresistas, porque es verdad que ha costado mucho y que esto no es patrimonio de nadie, es patrimonio de las mujeres que han luchado y que han conseguido finalmente los derechos. Pero por eso no hay que... No sé lo que dice, pero en cualquier caso, lo que es cierto es que han sido las mujeres las que han conseguido en el transcurso de estos últimos 40 años llegar donde hemos llegado. Cuando la primera elección en el Parlamento de España, en el año 77, no llegaban al 15% las mujeres que habían. En estos momentos aquí hay ya una paridad real. ¿Eso es un avance o no? Para usted no es un avance, para mí es un avance. Ese es el cambio. Nosotros pensamos que hay que continuar con leyes progresivas para que se instale para siempre lo que es un derecho fundamental. Es que yo lo entiendo de otra manera. ¿Cómo podemos hablar de desigualdades si la desigualdad más importante es aquella que define el estatus político de la persona si es hombre o mujer? Es que es tan elemental que no entiendo esa obcecación respecto a esta cuestión. Y mire, respecto a la memoria democrática, lo único que le quiero decir es que usted pensaría igual si tuviera a su abuelo en una fosa. Pensaría igual, le daría igual. A usted le daría igual que su abuelo estuviera en una fosa o que pudiera estar enterrado. A usted le daría igual, a usted sí, a usted le daría igual. A mí no me daría igual, a mí no me daría igual. Ya, a usted le es igual. Bien, pues muy bien. Señorías, por favor. Bueno, gracias, porque ustedes eran los que habían venido aquí a dar lecciones de educación. Pero, en cualquier caso... Usted tiene todo el derecho del mundo, como cualquier persona, usted tiene todo el derecho del mundo para decir que no quiere saber nada de sus antepasados y que les parece bien dónde están. Tiene todo el derecho del mundo, pero todas las personas que quieren que sus familiares estén reconocidos y que tengan una tumba para poder ir a visitarles, tienen el derecho legítimo de que así sea. Y el Estado y el Gobierno valenciano lo tiene que hacer. Es su obligación democrática. Señora Vega, en su modelo de sociedad yo no quepo, pero en el mío usted sí que cabe. Eso lo dijo Pedro Cerolo. Muchas gracias.
Acaba amb aquestes paraules de Pedro Cerolo, li diu a Anna Vega que en el seu model, en el model que defensa Vox, Ximo Puig no cap, però en el model del Botànic sí que cap la síndica de Vox, de la formació d'ultradreta. I això continua avançant i Enric Morera ja està cridant a la tribuna d'oradors al penúltim intervinent de la vesprada. El tercer firmant del pacte del Botànic 2, Rubén Martínez Dalmau, que ahir de matí, després d'un cafè amb Voltra i Puig, aconseguia aquesta segona vicepresidència verda. Preparen ja els papers davant dels micròfons. Rubén Martínez Dalmau. És per mi un honor poder estar així dirigint-me per primera volta en el ple de les Corts Valencianes i volia fer-ho en primer lloc recordant a una gran dona, a Dolores Blasco, lluitadora incansable que va donar la vida pel benestar de les seues persones i per una societat més justa i esposa d'un home represaliat per la dictadura per ser republicà. Per gens com ella és per les quals estem així nosaltres ara mateix. Nosaltres no vivim de la política, vivim en la política, en una política emancipadora que canvie la vida de la gent, una política que mire pels interessos generals i no pels grups d'elit, una política de la que ens sentim orgulloses i orgullosos. Eixa és la nostra raó d'estar així, avui, en aquest debat d'investidura i per això anuncia, senyor Puig, que Unides Podem votarà sí a la seva presidència de la Generalitat Valenciana. Vull continuar la meva intervenció donant les gràcies a totes les persones que van dipositar el seu vot i la seva confiança en Unides Podem i a totes les persones que van donar suport des de les urnes i que han fet possible que la nostra força política es torna a convertir en una eina necessària per aprofundir la transformació política, social i econòmica i climàtica del nostre territori. També volia agrair a totes les persones que han col·laborat durant aquestes dues eleccions i que ens han portat a aquest moment crucial en la història valenciana. Als centenars de persones que han donat suport per a que pogués haver un grup parlamentari com el que tenim ara, necessari per a governar. Perquè nosaltres no rebem diners dels bancs, com saben vostès, i per tant no tenim cap deute amb ells. El nostre únic deute és amb la gent. Les persones que tots els dies recorrien els carrers dels seus municipis donant informació del nostre projecte, de la nostra forma d'entendre la política, les nostres candidates i els nostres candidats, que s'han recorregut el territori valencià de nord a sud, des de la costa cap a l'interior i mostrant i escoltant a la gent. A tots ells, moltíssimes gràcies de tot cor. Eixa és la democràcia. Atendre a les persones que habitualment no són escoltades. No vos defraudarem i portarem a aquest Parlament la veu de la gent. Des de fa mesos vam iniciar diferents rutes pel País Valencià, construint un programa que recollira les demandes més importants de desenes de col·lectius que han participat en l'elaboració del nostre programa i que després ha servit per a nodrir el programa del Botànic 2. Gràcies a les seues aportacions hem aconseguit tindre una visió ampla i profunda de la realitat i de les problemàtiques en les que ens trobem avui en dia. Són aquestes dones i aquests homes els que donen sentit al projecte d'Unides Podem, i m'agradaria fer un repàs de la nostra evolució. Sembla que els anys passen com a dies, però en aquests últims anys són múltiples els passos que hem donat cap endavant amb determinació i amb esforç. És necessari recordar aquests avanços per enfrontar un nou període de govern amb la responsabilitat i la valentia de continuar mirant endavant i de no retrocedir continuant el treball que ens han encomanat. El 15 de maig de 2011 va suposar un nou despertar per al nostre país. Milers de persones van inundar els nostres carrers en les ciutats i en els pobles, impugnant a la classe política de sempre i posant de manifest que necessitàvem un canvi, exigint una millor representació, reivindicant les millores socials que el nostre país necessitava.
incorporant a l'imaginari col·lectiu idees que tots compartíem, però que ningú s'havia atrevit a explicitar. Si no us deixeu somniar, no vos deixarem dormir, deia un de tants lemes que inundaven les places i els carrers. Finalment, no els vam deixar dormir. I gràcies a aquells moviments rebels, vam poder desallotjar a les dretes i al Partit Popular de les institucions valencianes. I ara tenim unes Corts Valencianes plenament democràtiques i disposades a atendre les necessitats reals de les persones. D'aquesta indignació del 15M van sorgir centenars de moviments que van continuar en el treball dins dels seus espais polítics, amb l'alegre rebeldia de saber que anaven pel camí correcte i que més abans que després la situació anava a canviar. Van seguir els anys de protesta i mobilització contra les retallades en sanitat, en educació, en serveis socials, en dependència, en les pensions, i es protestava contra totes aquelles polítiques de les retallades que havien plantejat el govern del Partit Popular i algun govern també del Partit Socialista, i que van provocar conseqüències desastroses de les quals encara no hem pogut refer-nos del tot. La gent va seguir assenyalant aquells que s'havien omplit les butxaques amb els diners de tots, els que havien robat el futur del nostre país per al seu benefici personal, els que havien utilitzat les institucions democràtiques per a enriquir-se. Aquests privilegiats, vividors de la política, pensaven que les coses no podien canviar. Seguien la màxima d'una dels seus referents, la senyora Margaret Thatcher, que tant li agrada a la senyora Bonich, que deia: no hi ha alternativa. Però la història es ensenya que sempre existeix una alternativa, i afortunadament sí hi ha alternativa al govern corrupte de les dretes, i som nosaltres en esta cambra l'alternativa. Al gener de 2014 naix Podemos, un projecte polític i social format per les persones que creien que era possible una alternativa, per gent provinent de moviments socials, de les ONGs, de les associacions veïnals, dels moviments estudiantils, de les universitats, per gent corrent. Va néixer amb l'objectiu de millorar la vida de les persones, canalitzant totes les reivindicacions dels anys de les crisis, i amb el propòsit d'escoltar i donar veu a les institucions, a les persones que havien estat sempre apartades i silenciades. Va sorgir com una resposta a la crisi de legitimitat que el bipartidisme patia i al fi de les majories despòtiques i nepòtiques dels últims 40 anys. El bipartidisme i les majories absolutes se n'han anat per a no tornar. Ara tenim l'oportunitat de fer una política verdaderament democràtica, on puguem argumentar de manera àmplia per a construir la voluntat general. Encara queden persones nostàlgiques del bipartidisme i de les majories absolutes, però són això, són persones nostàlgiques. La realitat és que sí, som moltes, molts, diferents, plurals, amb el repte i la necessitat d'acordar un interès general. Al març de 2015 va començar una nova etapa per a nosaltres, un nou període d'il·lusió, però també una gran responsabilitat. Vam començar a formar part de les institucions i vam entrar amb una idea clara: no ser com aquells que ens havien governat durant tant de temps. Al País Valencià van ser elegits 13 diputades i diputats que van formar part del sanejament de les nostres institucions, impulsant el primer acord del Botànic, un acord històric que posaria la primera pedra en el camí del canvi que vindria per davant. En el 2015, el poble valencià va decidir mirar cap al futur, deixant darrere la corrupció desmesurada i la mala gestió de la dreta, que per cert encara li queda molta responsabilitat per assumir, i de fet no anem a descansar fins que no retorni l'últim euro furtat i que tots els responsables de la corrupció paguen pels seus actes. La societat valenciana es va donar el mandat de pactar i de col·laborar entre Podem, Compromís i el Partit Socialista per a posar en marxa un nou pacte per a la nostra comunitat.
En aquell moment vam decidir formar part del legislatiu, però no del govern, aportant i controlant des del Parlament que es complia allò acordat en el pacte programàtic i marcant el rumb del nou Consell, treballant per a que la ciutadania estiguera representada en el nostre treball parlamentari. Per aconseguir aquest objectiu van impulsar moltes mesures de millora i garantia de drets i volia recordar-ne alguna d'aquestes mesures. En primer lloc, la llei de recuperació de la televisió pública valenciana. Un dels grans compromisos va ser recuperar la televisió pública de les valencianes i els valencians i ho vam aconseguir. I vull tornar a donar les gràcies a totes aquelles persones que van treballar incansablement per a recuperar el nostre dret a la informació en la nostra llengua i que ens va llevar, per cert, el Partit Popular, primer saquejant Canal 9 i després tancant-la. En segon lloc, una llei contra la pobresa energètica, llum, aigua i gas, una de les mesures més socials en la història de la Comunitat Valenciana i que té com objectiu rescatar i ajudar a les persones que s'havien vist abocades a una situació de precarietat. La creació d'una agència antifrau, una agència justament per a lluitar contra la corrupció i que va ser acompanyada per mesures no solament per investigar casos de frau i corrupció, sinó també per a protegir els denunciants. Un pacte contra la violència masclista, un dels majors èxits proposats per Podem i que va ser un referent en Espanya i en el món. La comissió que va donar origen a aquest pacte històric va ser impulsada per Podem i hem treballat des del primer minut, braç a braç, amb els moviments i organitzacions socials per a dur-lo endavant. Van donar veu a les institucions, a les dones del 8M. L'actualització de l'Estatut de Persones amb Discapacitat, la llei contra el copagament farmacèutic, les mesures per a facilitar l'accés a l'habitatge, l'agència de lluita contra el canvi climàtic, la lluita contra l'economia submergida, la llei de la funció social de l'habitatge, és a dir, una sèrie de mesures importantíssimes en la primera etapa del votant. Quatre anys després, quatre anys que van servir per a transformar la societat valenciana, però ara no podem ser conformistes. Ara no podem baixar els braços. Ara entrem en una nova etapa, que ha de ser una etapa de transformació. Una etapa que no seria possible sense el treball que van fer conjuntament les forces del Botànic, el Partit Socialista, Compromís i les 13 diputades i diputats del grup de Podem en l'anterior legislatura, que van tindre dos grans referents com a síndics, Antonio Estany i Antonio Montiel. Van tindre altura de mires quan feia falta tindre altura de mires. En les passades eleccions vam poder presentar-nos amb les nostres companyes i companys d'Esquerra Unida del País Valencià. Una força aliada amb la que compartim un projecte de futur. Hem sigut companyers durant molt de temps i molts anys en lluites socials, en dècades de lluita social, i la unió d'aquestes dues forces de transformació, Esquerra Unida i Podem, va donar pas a aquest nou espai polític que avui en dia s'anomena Unides Podem. Unides Podem va agafar aquest manament que es va marcar la ciutadania valenciana, que és revalidar les aliances de progrés i de futur i parar l'avançament de les tres dretes. Aquestes tres dretes, ho acabem de veure ara en la intervenció anterior, que tenen una visió monocolor d'Espanya, que van perdre les eleccions perquè la societat valenciana les va dir no. No al masclisme, no a la corrupció, no a les privatitzacions, no al despreci per la nostra cultura, no al despreci per la nostra llengua, no al racisme, no al conflicte. En definitiva, va dir no al passat. I al contrari, ha dit un sí clar i contundent al futur, un sí al feminisme, un sí a la interculturalitat, un sí als serveis públics, un sí a la convivència pacífica. No podem permetre
que persones com les tres dretes tornen a causar més sofriment i fundir-nos altra volta de nou. Un segon, senyor, senyor Martínez. Senyories, està fent una descripció de la visió... No s'està referint... Senyories, està fent... Senyories, no ha fet cap menció, no ha fet cap menció a cap grup... Està fent una descripció de l'àrea per a justificar el seu vot favorable a la investidura. Estic molt atent a lo que diu el senyor Rubén Martínez Domo. Moltes gràcies, president. No es posen nerviosos, per favor. Nerviosos, per favor. Continuem endavant. Vostè està en un debat d'investidura i està dialogant i intervenint el senyor Puig. Però entenc que està fent una descripció justificadora del seu vot favorable. Bueno, doncs escolta, senyories, així s'han dit, s'ha mencionat a grups parlamentaris en denominacions molt increïbles i ningú ha increpat en aquesta denominació. Per tant, ens respectem tots, però està fent una descripció explicant i justificant el per què els ha investidurat. Senyor Rubén Martí Dalt... Gràcies, senyor president. A veure si em deixen un poquet de tolerància, per favor, és important. En este nou... Senyories, per favor. Senyories, per favor. Escoltarem el senyor Rubén Martínez Dalmau en la seva intervenció per a explicar la posició del seu grup respecte a la investidura del candidat Ximo Puig. Continua vostè, senyoria. Gràcies, senyor president. En este nou període, des d'Unides Podem, hem decidit donar un pas més endavant i continuar la nostra evolució, formar part dels espais de gestió directa de l'executiu. I hem pres aquesta decisió amb la responsabilitat de saber que les nostres decisions repercutiran directament en la vida de les persones. Amb la responsabilitat que ens han otorgat milers de valencianes i valencians que han apostat no per un govern de passat, sinó per un govern de futur. Amb la responsabilitat de donar una resposta ràpida i directa a les distintes emergències socials que existeixen avui en dia, com la responsabilitat de teixir sinergies necessàries per a treballar amb aquestes dues forces polítiques progressistes, el Partit Socialista i Compromís, que encara que amb les nostres diferències compartim un horitzó comú. I també assumim aquesta nova etapa amb lleialtat. Amb la lleialtat per assumir un projecte i un programa comú. Amb la lleialtat amb els col·lectius socials, que no han cessat d'espentar en els roïns i en els bons moments. Lleialtat cap a les quels, lleialtat cap a les aparadores, lleialtat cap a les treballadores dels magatzems de la taronja, lleialtat cap a les collidores, les estisoradores, les cuidadores de la nostra gent major i tants altres col·lectius de dones precaritzades que cal canviar la seva injusta situació. I sobretot, lleialtat amb el govern, que ha de ser com ha de ser un govern de coalició. Un govern lleial amb vostè, senyor Puig. Serem eficaços obtenint els objectius establerts, eficaços impartint polítiques públiques que donen desenvolupament al nostre programa, mostrant eficàcia en la solució dels conflictes que puguin sorgir durant aquests anys, eficaços davant dels problemes burocràtics que puguin eixir i que haurem d'enfrontar per a no frenar un canvi que pretenem aconseguir. Y sobre todo escucharemos, porque el deber de los políticos es escuchar. Escuchar a aquellas personas que necesitan de nuestras decisiones para satisfacer sus justas demandas. Escuchar las críticas constructivas. Escucharnos los unos a los otros para poder caminar juntos, para poder apoyarnos en nuestra gran empresa. No tengo ninguna duda de que lograremos que estos cuatro años sean el gobierno más importante de la historia política valenciana. No me gustaría acabar esta parte de mi intervención sin hacer referencia al sur, a nuestro territorio.
Ya saben que yo soy una persona del sur y esas zonas del sur han estado muchas veces olvidadas por los poderes públicos. Por eso es tan importante que hayamos visibilizado ayer en Alicante esa firma del acuerdo del Botanic 2, que es una firma que huele a que vamos a solucionar muchos de los problemas del sur. ¿Alguien cree que es casual que 8 de los 10 municipios más pobres de nuestra comunidad se encuentren en la provincia de Alicante? ¿O que 3 de los 10 barrios más pobres de España estén en ciudades como Elche? El abandono de las inversiones ha provocado una infrafinanciación que se ha traducido en falta de infraestructuras de transporte, en un aumento desmedido de la economía sumergida por la falta de un modelo productivo estable y una depredación de los espacios naturales alicantinos. Tenemos la obligación de virar el foco del Consejo hacia el sur y eso empezó justamente ayer. Por eso, estos 4 años son cruciales para establecer un nuevo paradigma en nuestras comarcas y asegurar la equidad de nuestra sociedad. Ara de començar a caminar un nou govern. Un nou govern nascut de la generositat i de la valentia de les forces del canvi que han estat capaces de prioritzar la lleialtat a la societat valenciana per damunt dels interessos particulars. Aquesta generositat ha estat i és el principal mandat de les valencianes i els valencians a les forces polítiques d'aquesta cambra. Els governs de majories despòtiques que imposaven en compte de dialogar i que s'aïllaven entre luxes i privilegis en compte d'escoltar, formen ja part de la història negra d'aquest país. Ara és temps d'escoltar, de cooperar, de treballar conjuntament per a millorar i construir un país a l'alçada dels seus ciutadans. Només treballant en aquesta direcció podrem assegurar-nos que el Botànic siga una realitat tangible i que millore la vida diària de les valencianes i els valencians. Hem avançat molt en aquests últims anys i hem estat capaços d'endreçar les institucions valencianes que la dreta va tractar com el seu corral particular i que van deslegitimar. En aquests 4 anys, les forces progressistes haurem pogut fer més o menys errades, però ningú pot negar que la societat valenciana torna a parlar dels seus representants polítics sense avergonyir-se. Hem tornat la dignitat a les institucions valencianes. Però els reptes actuals del País Valencià demanen molt més. És molt important que entenguem que les forces progressistes tenim un repte fonamental per davant. Un repte que té a veure amb la construcció d'un projecte real de país, perquè hem de saber-ho, no hem sigut capaços encara de tindre un projecte real de país. És veritat que l'herència de 20 anys de la dreta, que es va construir sobre la corrupció i sobre la destrucció del nostre territori, un sistema de turisme de sol i de platja, una construcció irracional i desmesurada, no pot tornar. Però ara tenim el repte de saber cap a on hem d'anar. I aquest repte és tindre un projecte de país. I per a construir aquest projecte de país no es pot tremolar ni un segon la mà. La senyora vicepresidenta parlava este matí de l'emergència climàtica. És fonamental per a nosaltres que l'emergència climàtica estiga dins del marc de les preferències del nou Consell, conforme ja ha estat en bona mesura en les polítiques anteriors, perquè el nostre entorn no pot ser constantment condicionat per les necessitats del benefici o de la rendibilitat. Necessitem un territori per a la vida i no només per a l'enriquiment de 4 peixos grossos. De fet, hi ha un punt en l'acord del Botànic 2, l'eix 5-12, que pot ser ens col·loqui a l'avantguarda de la protecció jurídica europea quan reconeix que incorporarem i treballarem per a que els drets de la natura siguin drets reconeguts, per a poder reconèixer els drets de les nostres marjals, de la nostra mar, de les nostres muntanyes, de tal forma que tinguem una ampliació del concepte subjecte de drets dins del marc de la natura.
Hi ha una aposta... Hi ha una aposta evident que s'ha de fer respecte a la qüestió econòmica. En la qüestió econòmica, el camí per a nosaltres és ben evident. Necessitem una política econòmica que, d'una banda, assumisca la particularitat del nostre teixit productiu de menudes i mitjanes empreses i, d'altra banda, avance assumint els reptes socials i ecològics als que avui ens enfrontem. En aquest sentit, requerim d'una política econòmica per al nostre teixit de pimes que no es base només en la gestió d'allò que ja existeix, sinó que mantinga una actitud proactiva i que acompanyi en aquest teixit industrial al llarg del procés de modernització que es necessita. Com a complement d'aquesta estratègia, certament és ben important que el Consell tingui una posició clara i ferma respecte a les nombroses multinacionals interessades en seure's en el territori valencià i que històricament en el passat aquesta posició ha pogut ser un xec en blanc adobat de sucoses subvencions i terrenys urbanitzats a gust del consumidor que ens han dut on ens han dut. Cal gestionar a favor de les menudes i xicotetes i mitjanes empreses i fer-les compatibles amb altres models de producció. Aquesta senda de construcció d'un nou model productiu valencià no pot estar cimentat en la precarietat laboral, no pot estar cimentat en els baixos salaris. Actualment continuem vivint una tendència dramàtica d'empobriment i de pauperització de les bases econòmiques valencianes. Cal un viratge clar, cal que el creixement econòmic valencià no continuï basant-se en els baixos salaris i l'explotació intensiva del nostre capital natural. Situacions extremes, com les viscudes pels col·lectius referits com les quelis o les aparadores, a les que he fet referència abans, són la mostra d'un fracàs polític. La urgència social es fa palesa en tant que l'economia submergida representa encara avui en dia el 26,5% del PIB valencià, una xifra molt per damunt de la ja dramàtica mitjana estatal i que s'agreuja encara més en el cas de la província d'Alacant amb un 27,6%. Cal fer crítica en aquest aspecte. Cal fer crítica d'aquest model productiu en bona mesura heretat pels governs anteriors i cal avançar cap a altres mesures que superen aquest tipus de model depredador. En definitiva, necessitem un govern que tinga clares les seues fidelitats. Hem de defensar les nostres agricultores i els nostres agricultors i no podem deixar els camps en mans d'interessos partidistes que pacten en Espanya o en Europa. Hem de treballar per a fer la vida més fàcil als nostres mitjans i menys empresaris, que són el 99% del nostre teixit productiu, i no a les grans empreses o a les sagues familiars. En el País Valencià hem d'aconseguir que la gent visca millor. I això està en l'acord del Botànic 2. El debat sobre com gestionem el territori està ben lluny d'estar aclarit encara. És veritat que les forces progressistes no es van posar d'acord en el seu moment en com haurien de buidar les diputacions per a crear altres fórmules de mancomunitats i comarcalització per a poder avançar en més democràcia i acabar amb aquests nius de corrupció que han sigut les diputacions valencianes. Ara sí, en l'acord del Botànic s'incorpora i per tant l'acord del Botànic servirà per a tindre estructures locals molt més democràtiques i molt més netes. Volia finalitzar la meva intervenció recordant la frase del pensament reaccionari. El pensament reaccionari pensa que no hi ha alternativa, que no es pot, que és infructuós acabar amb els privilegis, que no es pot fer política sense els bancs, que no es pot. Però en Unides Podem estem així per a demostrar tot el contrari, per a demostrar que sí que es pot, que la història no està escrita i que la història comencem a escriure-la nosaltres en aquest moment. És el moment de començar una nova història. I ho farem amb lleialtat, ho farem amb sentit crític i ho farem amb un únic deute, la gent. Moltes gràcies.
Acaba el discurs de Rubén Martínez Dalmau, un dels firmants del Pacte del Botànic 2, Unides Podem, que entra a formar part del govern. I ara esperem la resposta de Ximo Puig. Escoltem a Rimorera. Per a felicitar els antics indis de Unides Podem, Antonio Montiel i Antonio Estany. I ara té la paraula el senyor Puig. Acaba de felicitar-te, Antonio Montiel, ha felicitat a Antonio Estany també. Moltes gràcies, senyor Dalmau. Li agraeix les seves paraules, el seu suport. Efectivament, estem en un procés en el que hi ha que resetejar també qüestions, hi ha que veure de quina manera se pot anar avançant. Evidentment, són tres grups, però ho hem dit en claritat que hi ha un govern. Així ha estat en el passat i així ha de ser. Crec que és bàsic l'apel·lació que vostè ha fet a la cohesió territorial. Cohesió territorial i cohesió social són fonamentals i al mateix temps també és fonamental que el creixement sempre vagi acompanyat de la redistribució, que això finalment és el que és un desenvolupament sa d'una societat. El botànico, vaig a utilitzar dos persones que vostè coneix per relatar un poc el que crec que va ser allò, no? Andrés Bello diu que o inventamos o erramos. Tomen lo bueno, imiten con juicio y por lo que les falte, inventen. Pues crec que això és el que vam intentar fer en el Botànico, perquè és veritat que en aquell temps moltes de les persones que han estat en el govern no havien estat mai en el govern, no? I per tant era un moment també difícil per tal d'adaptar-nos a lo que era una nova dinàmica. Finalment, amb tot l'esforç de totes les persones que han estat en el govern, als quals es agraeix profundament el treball que han fet, realment ha sigut possible. S'ha agarrat el bo, s'ha imitat amb judici i finalment s'ha inventat també. I des d'aquesta perspectiva he d'agrair profundament tot el que ha sigut el treball del grup Podem donant suport al govern. Mira, hi ha una qüestió que no s'ha posat suficientment en relleu, probablement tampoc en el conjunt de la política espanyola, i és que nosaltres hem estat la comunitat autònoma que ha aprovat sempre en els passats 4 anys els pressupostos en temps i forma, donant estabilitat i donant una imatge de serietat i de rigor. I això, ho he de dir, ha sigut fonamentalment gràcies al seu grup. Moltes gràcies pel seu suport. I per tant, gràcies. També va ser costós, com tots els acords sempre són costosos, però finalment vam arribar als acords i s'ha de fer sempre en temps i forma. I per una altra banda, en aquest sentit, agrair, com vostè feia, també als dos portaveus, Antonio Montiel primer i després Antonio Estany, que ens van ajudar perquè finalment això fos possible, i sobretot a totes les diputades i diputats de Podem, que avui ja no estan entre nosaltres, també als que estan, a les que estan, però sobretot també a aquells que no estan, el nostre agraïment per haver participat en aquest nou canvi al nostre país. I per acabar, pel que fa al Botànic 2, una altra persona que vostè coneix, Sousa Santos, tenim la gran oportunitat per a renovar-nos. De vegades no se percebixen les grans possibilitats de fer coses noves, de pensar coses noves, sense perdre la memòria del passat. Tenim molts desafiaments, però aquesta diversitat amb la que hem pogut entendre'ns en l'essencial és una riquesa sobre acollidora. Moltes gràcies. Acaba la rèplica de cortesia de Ximo Puig a Rubén Martínez Dalmau. Ximo Puig ha fet un agraïment al paper de l'expresident, l'exsecretari general, perdó, de Podem a la Comunitat Valenciana, que tenim així a este set d'anàlisi de punt, Antonio Montiel, i també a l'actual secretari general de Podem a la Comunitat Valenciana, a Antonio Estany, pel seu paper i pel seu suport parlamentari al Botànico. No voto jo la media hora ni de broma. I ja està dalt la tribuna d'oradors Manolo Mata, que és el síndic de PSPB. Escoltem la sala. De l'hemicicle. Senyor Mata, té vostè la paraula. Pues es comença felicitant al senyor Antó, que és el seu sant, i a Toni Serna també. I a tots els Tonis, Toniques, Toniquines, que estiguin en el senyor. Bueno, gràcies, president, honorable president, vicepresidenta, consellers, senyories. Fa 4 anys li vaig dir que era un honor per a mi el defensar la posició d'un grup
que feia 20 anys que no havia tingut mai la capacitat de presentar un candidat a president de la Generalitat. 20 anys en el que enteníem que substituíem a un règim polític, no a un govern, a un règim que havia fet molt de mal als valencians. I avui, a més, tinc l'honor de fer-ho no representant sols els 27 diputades i diputats del meu partit, sinó perquè ara, després de 25 eleccions consecutives, som la primera força política generals, autonòmiques, municipals i europees. I això ens diu que alguna cosa haurem fet bé. Però vull que és un dia de joia i d'estar contents, així, doncs també té un component de tristor. No? Jo crec que hem dedicat el matí a parlar de la necessitat o no, o el dret d'usar el valencià. Una llengua que si en 800 anys no han pogut arrastrar-la, mai podrà ningú carregar-se-la. Mai. Perquè miren que han passat coses en aquests 800 anys. També hem escoltat parlar de l'autonomia valenciana. Això que jo creia que ja estava fora del debat. De posicions recentralitzadores. Esta lluita, des de l'any 77, per gent en el carrer de dretes, d'esquerres, de centre, nacionalistes i no nacionalistes que demanaven estatut d'autonomia, tampoc nos la van a guanyar. Tampoc, senyories. Però ja el que ja ha estat més dur és escoltar este matí qüestionar la igualtat de la dona i qüestionar els crímens masclistes. I això exigeix que recordem algunes coses. És que la gent que és molt jove no sap que en Espanya estarà en 32 i tornarà estarà en 44. El que matava la seva dona perquè estava en un altre el condenaven al destierro. El que matava una mujer perquè la pillava con otro. Uxoricidio que se abolió en el año 32 y que volvió en el año 44 y hasta el año 63 no se volvió a abolir. Solo le castigaban a la pena de destierro. Que en el año 73 una mujer que quería comprarse un piso tenía que firmarle el marido. Que una mujer que necesitaba un pasaporte tenía que firmarle el marido. Y la lucha de las feministas, del feminismo y de las mujeres nos han llevado a la situación de igualdad que les permite a todas estar peleando hasta contra las mujeres. Y pareix este matí que ya la memoria también se ha olvidado. Veníem de un règim, pero un règim en que la locura se había imposat. Pero locura de locos. Perquè com se definís que si després de Roma, París i les grans ciutats no volien la Fórmula 1, vingueren així i hem tirat 300 milions d'euros al FEM. Hem vist com se critica una televisió pública en dos arguments, que és cara. Bueno, la que hi havia abans, costava 300 i pico milions a l'any, donava la benvinguda a molta gent de totes les classes, feia molts programes, deixava un pufo de 1.500 milions d'euros, 1.500 millones de euros. Pero además nos digo, ¿y cómo la van a arreglar? De ninguna manera, porque tenemos una televisión independiente con un consejo de administración independiente votado por los partidos políticos que son libres para hacer lo que quieran en la televisión. El tiempo de que la Generalitat mandaba en la televisión valenciana se ha acabado, señor Cantó. Se ha acabado. Ya no elige quiénes van a los programas, quiénes se equivocan en las tablillas. Senyor Mata, vostè està en un debat d'investidura en el candidat Ximo Puig, no el senyor pues, Toni Cantó. Li dic, president, que el que ha dit el senyor Cantó... I la memòria, senyories, no pot fer-nos oblidar que entrarem en un govern en què s'inauguraven biblioteques sense llibres, aeroports sense avions... ¡Pufos! Diu el senyor Cantó... Perdó, president. S'ha dit este matí que els valencians, quan entra el seu govern, devia 8.000 i pico euros. Bueno, eren quasi 8.600, 8.700. Ara estem per 9.000. Quan se n'anà el president Lerma, devien 600 euros. 20 anys de PP ha passat el deute dels valencians per càpita de 600 euros a 9.000 euros. I la gent es preguntaria, però serà perquè tots som molt rics, tots tenen feina? No. El PP va aconseguir que baixara 13 punts la renta per càpita. Que ara som una
ja sé, la 15 comunitat autònoma més empobrida. Ens feien creure que érem rics i no ho som. I el problema no és tant l'horari escolar, ni és el problema de la privatització d'un servei. No, el problema ja és la democràcia. Perquè és que avui hem parlat de Franco. De Franco. En un país que té més morts en les cunetes, el que té més morts en les cunetes del món, menys Camboya. Com no podem intentar recordar aquestes coses? Perquè si se recorden és que tornen a cabalgar els jinetes de l'apocalipsis, del racisme, la xenofòbia, la intolerància. No així, en tota Europa. I el debat este d'investidura té un valor en si mateix brutal. Així ja saben en qui estan pactant, en Madrid, en Aragó, en Múrcia. El model de convivència dels últims 40 anys de democràcia està en perill. I no som conscients de la gravetat d'aquestes coses. Però jo tinc una esperança que ja la vaig dir en l'últim debat d'investidura. La democràcia valenciana canvia més a la gent que no la coneix que aquesta gent que no la coneix a la democràcia valenciana. I hem vist exemples en aquesta càmera molt importants. La legislatura passada, més del 50% de les lleis les va aprovar també Ciudadanos. I ja que agrair a les diputades i diputats, que alguna queda per ahir, en la seva faena, perquè es donaran en compte que hi havia que recolzar la posició dels valencians. D'esta gent que el que vol és alçar-se per matí, buscar feina o trobar una feina, un treball digne que es permetisca tindre uns ingressos dignes per a viure, per a tindre famílies com a ells es dona la gana, poder pagar un lloguer, poder pagar una vivenda, en sindicats que els defensen, en escoles de qualitat, 6.000 mestres van ser despatxats i han tornat, hem multiplicat les betes, les de menjador, les d'Erasmus, el transport escolar, la gent, les dones i homes valencians i valencianes viuen avui molt, molt, molt més millor que vivien fa 4 anys. I això ha de ser sempre el repte, sempre. Perquè, mira, el vot més antivalencianista que s'ha fet, no sé, en Espanya, va ser el vot que sumà a Bildu, Junts per Cat, Esquerra Republicana, Partit Popular i Ciudadanos contra el pressupost que haguera canviat la vida dels valencians el dia següent. Perquè ixa suma mos lleva el 10% d'inversions, els diners de la dependència, la condonació de la Marina, l'alliberament de l'AP7. La nostra vida haguera millorat. La nostra vida haguera millorat. Però ixa aliança és bona. Bildu, Esquerra Republicana, Junts per Cat, els colorets del Congrés foten els valencians i valencianes, perquè eren els més castigats en aquest pressupost, en el rebuig d'aquest pressupost. L'odi no cura res, l'amargura no cura res, l'estar en la contra no cura res. Per això l'acord del Botànic 2 és per les persones, per cuidar a les persones, per cuidar el territori, per cuidar el nostre model de vida. No renunciem a tindre una energia que sigui pràcticament de baix. Però és molt important, i ho digué el vicepresident Soler, el conseller Soler, en el seu discurs quan estava en la mesa d'edat, que va ser d'una qualitat elevadíssima. Les batalles de la dignitat hi ha de donar-les cada dia. I estem sospitant que a este Parlament tindrà que sumar-se molta gent per a continuar donant batalles de la dignitat, perquè ningú pot acorralar a la democràcia valenciana i a la democràcia espanyola. I no es poden fer lectures perverses de la Constitució. Bueno, si pervers és eliminar el paràgraf següent. L'espanyol és idioma oficial i la Constitució diu i totes aquelles llengües de les comunitats autònomes segons su estatuto també són oficials. La paraula és també. Són igual d'oficials així l'espanyol que el valencià. I de les propostes que s'han oïdut esta mañana hi ha algunes peculiars. I jo quiero repetir-les para que la gente las entienda. Vamos a eliminar el impuesto del patrimonio. Muy bien. Menos mal que no tendrán mayoría para hacerlo.
Hay 22.000 valencianas y valencianos que pagan impuesto de patrimonio. 22.000 de 5 millones. 22.000 que acumulan 35.000 millones de euros. De algunos de esos 22.000 creen que está bien pagar impuestos. Pues oiga, sigan trabajando para los 22.000 en cualquier caso. Pero necesitamos que esos impuestos saquen del pozo las listas del PERA, ayuden a la sanidad pública, curen a la gente, demos los mejores tratamientos, claro. O vamos a eliminar el impuesto de sucesiones. Muy bien. El año pasado heredaron en la Comunidad Valenciana, en el 2017, 173.000 valencianas o valencianos. El 87% pagó cero. Solo pagaron el 14%. De ese 14%, la mitad pagó menos de 1.000 euros. Y solo 5.500 personas pagaron más de 5.500 euros. Entre ellos, algunos de los que heredaron millones de euros, ¿verdad, consejero? La mayor desigualdad es la que se tiene al nacer. El que nace rico ya lo tiene todo arreglado. Muy avanzado. El que nace pobre necesita servicios públicos potentes que le ayuden a hablar idiomas, a formarse, a tener becas, a viajar al extranjero. Y ya que se me ha citado esta mañana un par de veces, me voy a hablar de la primera. El señor Mata dijo que la financiación igual tardaba mucho, claro. Si pensamos que si tuviéramos la misma financiación que Galicia, que Castilla y León o que La Rioja, nos llegarían 2 o 3.000 millones cada año. ¿Ustedes creen de verdad, reivindicando a todos los gobiernos, que los que están diciendo por ahí los impuestos que suba Sánchez, que básicamente son los 2 puntos de IRPF a los que ganen más de 130.000 euros, yo los bajaré en las comunidades autónomas donde tenga influencia? ¡Ole! ¡Ole! Los impuestos que le suba Sánchez a los ricos, yo se los bajaré en las comunidades autónomas que son las que gestionan la sanidad, la educación, el bienestar social. ¡Eso! Pero porque nadie dice las verdades. Porque nadie cuenta las cosas como son. Porque, claro, el gobierno valenciano tiene un modelo de financiación. Claro. Y por eso exige una financiación justa. Y por la gente que lo conoce sea a la calle y no para de reclamarlo. La pregunta es, ¿los que lo reclaman lo han leído? Que no son del gobierno. ¿Saben que pedimos el 70% de IVA? ¿Verdad, consejero? ¿Está de acuerdo? ¿Algunas fuerzas políticas en que haya el 70% de IVA para servicios sociales? ¿Va a haber esas comunidades autónomas en manos de la derecha y ahora de la más derecha? ¿Van a estar dispuestas a ceder en el Consejo de Política Fiscal y Financiera para ayudar a esta comunidad empobrecida? Cuando tenían la solución, apretaron el botón de la destrucción. Peleemos porque se condone nuestra deuda, peleemos por la financiación, pero aprobaron el botón del 10% de inversiones en España, que era definitivo. ¿No le gustaba el estatuto? Muy bien. ¿Era un brindis al sol? Muy bien. Llegó el brindis de verdad. Y en el brindis de verdad, alguien que está aquí apretó el botón nuclear y se cargó miles de millones que eran para los valencianos. Y se ha vuelto a hablar de terrorismo en una suerte de patrioflautismo, ¿no? Mire, yo no sé a cuántos entierros y funerales habrá ido usted de víctimas del terrorismo. Nosotros hemos ido a muchas socialistas y algunas valencianas. Han muerto 20 personas víctimas de ETA valencianas. 11 que tenían vínculos con Valencia. 35 huérfanos. Este gobierno les da las mayores ayudas que se les puede dar. Este. Y no hablando de terrorismo, que ya no hay. No busquen más la excusa del terrorismo. Al terrorismo lo ha derrotado la sociedad española, los electores, la policía, Francia. Están en la cárcel. Y los que no están en la cárcel no son terroristas. Y los amigos de los terroristas que dice usted, menudas amistades empiezan a tener algunos. Yo esta mañana me ha vuelto a citar a la señora Bonis cuando dije lo de IKEA. ¿Dónde caben 2, caben 3? Claro. Pregunte usted en Madrid cómo van. Mire lo que han hecho hoy en Andalucía. Mire a ver cómo va Castilla y León. ¿Cuántos caben ahí? Porque aquí, este proceso electoral acaba con muchas falacias. ¿Que gobierne la lista más votada? Eso ya no lo dice nadie. El pacto de perdedores. Los extremistas. No, no. Los extremistas que se ponen de acuerdo para fastidiar el progreso en las comunidades autónomas donde lo había. Y no han dudado ni un minuto.
unos y otros. Unos y otros. Chiringuitos, oye, usted ha pedido la apertura, ¿le han pedido, presidente? Abrir uno, el de la seguridad ferroviaria. Lo haremos, ¿no? Tiene complicaciones, pero esta mañana le han pedido que cree la agencia. Las agencias no son chiringuitos. Y en esta administración todo el mundo entra por mérito y capacidad. Todo el mundo entra por mérito y capacidad. Y mucha de la gente que no entró por mérito y capacidad se queda. Hemos asistido hoy, señoría, a una especie de necrofilia ideológica. O sea, se han puesto... O sea, alguien se ha atrevido a decir yo soy partidario del capitalismo salvaje. Es que eso no lo dicen ni los capitalistas salvajes. Nadie se atreve a decir yo estoy por el capitalismo salvaje. Digo, calla, tonto. Los capitalistas salvajes no lo dicen, lo hacen. Claro, por eso tenemos un problema muy serio, porque hay en las empresas... Antes un directivo ganaba 30 veces más que un trabajador y ahora gana 400. Pues sí, es un desequilibrio, estamos perjudicando la igualdad. La concentración de la riqueza cada vez está ahí. Pero es que esa necrofilia ideológica también tiene que ver con el Titanic, pero con la orquesta. Con los que se quedaron hasta el final haciendo como que no pasaba nada y la gente seguía bailando. Esa es la orquesta del Titanic. Cada vez que les viene... un golpe electoral, un golpe judicial. Ellos siguen con lo mismo, en la hipérbole de que esto tiene que seguir como hace 20 años. Pues no. Se suman el populismo histérico, la necrofilia intelectual. ¿Qué hemos apartado aquí hoy? Los grupos que podían sugerirle programas alternativos, aparte de bajar impuestos. Cuando hay un diseño concreto de ver cómo seguimos cuidando y rescatando personas. Porque mire... Si usted va a ver esos aparatos que ha donado Amancio Ortega al Hospital La Fe, donde hay niños en oncología infantil, le aseguro que nunca se preocupará mirando a los niños de dónde son, qué carné tienen o cómo han llegado a este país. Esta mañana ha quedado claro el concepto de la libertad para la derecha. Libertad para consumir los recursos naturales como a mí me dé la gana. Muy bien, eso es libertad. Pues no les vamos a dejar. Libertad para irme a colegios religiosos y que me lo paguéis todos. Pues tampoco. Es que esto no va así. Ustedes tienen libertad de ir a los colegios que les dé la gana pagándoselos. Claro. Y tienen libertad para destrozar el medio ambiente pagando las multas que les pongan. Pero no perviertan el concepto de libertad. Aquí la única libertad es la que tenemos nosotros obligándonos a no destruir el planeta. El presidente decretó, dijo que iba a decretar la emergencia climática. Es que estamos ahí. ¿Qué será de nuestros hijos, de nuestros nietos? ¿Cómo se puede no proteger el planeta y querer tanto a la familia? Es incompatible. Las familias suelen tener hijos, los que pueden, y esos hijos, nietos, mucha familia, y a mí me cargo el planeta y me meto con el diésel. Pues eso es lo que está pasando. Mire, unir a España es unir a los españoles. Y yo sí que me gustaría que no se volviera a hacer, porque voy a pedir la palabra cada vez. Y se lo dice uno que juró bandera, pero de verdad, de militar. Cada vez que digan ustedes no quieren ir a España, pediré la palabra para decir que es lo que más queremos. Esta España plural, diversa, atractiva, de gente inteligente, valiente, honrada, que suma. Pero no les toleraremos nadie que ustedes nos digan nuestro amor por España. Porque ustedes ni nadie se puede apropiar el valor por España. Y cuando alguien enfermizamente lo repite tanto, algún problema tendrá con eso. Algún problema tendrá con eso. Porque ven fantasmas por todos lados. Esta mañana le han dicho que hay grupos donde hay autónomos, maestros, y aquí también. O sea, aquí autónomos, maestros, todos hemos llegado de fuera, ¿sabes? No, solo hay unos que han llegado de fuera. Pero insisto en que la mayor ventaja de esto será que los discursos de hoy, los que los han pronunciado, cuando los relean dentro de 4 años verán que han cambiado su visión. Esta comunidad es la caña. Es que saber 2 lenguas es una suerte. Fíjense hasta qué extremo que en Dinamarca, que no hablan sueco, obligan a los niños a hablar sueco.
Porque claro, cruzando el puente de Malmö, van de un lado a otro. Y a los niños daneses les enseñan sueco y a los suecos danés. Países que tienen menos habitantes que nosotros. Defendemos el finlandés. Nosotros tenemos una historia, una vocación. El valenciano es la lengua en la que nos decían las cosas cariñosas nuestros abuelos, nuestras abuelas, nuestros padres, en las que hemos intentado educar a nuestros hijos. Pero también le digo, yo no conozco a nadie, nadie que sea valenciano, que no entienda español ni castellano. A nadie. Parece, presidente, que vamos a repetir un gobierno de coalición. Parece, presidente, ¿no? No me está dirigiendo. Dígame, Woodward, dígame. ¿Qué me qué? Señoría. Señor Mata, dirigisca usted. Es que no lo oigo. Gente al de bar. Está dirigiendo. Sí, está que le estoy pidiendo al presidente que paréis, que anima a tornar a un gobierno de coalición. Si es investida. Pues, y voy a recordar una frase de Guy Mollet, que se prenguen paciencia. Guy Mollet tenía un gobierno de coalición en França, en la Cuarta República, y dijo, los gobiernos de coalición son como ponerte el zapato izquierdo en el derecho, pero que no te salgan callos. Pues yo creo que tengo una tasca el nou govern valencià de lluitar-ho. Els sers humans som imperfectes, però hem sumat molt. Hem sumat diverses ideologies, diverses variants d'una esquerra plural, diversa, amable. No hem fet mal a ningú. I jo avui sí que vull reivindicar la lealtat. Lealtat total. Hem sigut molt lleials, el grup socialista, com ho serà aquest grup, en un govern valencià, encasadat per el nostre president. Hem sigut lleials en els nostres socis de govern. En molts ajuntaments tindrem alguna discussió, però la intentarem resoldre avui. Esta matí s'ha parlat de sueca. Pues si passa el que diuen que passarà en sueca, expulsarem a la gent que ho fa. A mi m'agrada que fa uns anys pues, haguera passat el mateix en els Musafes, per exemple. No? Però vull dir, som organitzacions complexes, passen coses peculiars i tenim que fer un esforç perquè això s'arregli. I, president, una de les premiades de la Generalitat, Alejandra Soler, se'n recorda, li donarem un premi, però abans ja havíem donat un altre, quan ella tenia 100 i pico anys. I demana la paraula a Alejandra Soler i diu, a mi edat, de lo que estoy convencida, es que tenía razón. Que toda mi vida he estado discutiendo y defendiendo unas ideas, las socialistas, y tenía razón. Pues la máxima de Alejandra Soler es certa. Si la gent està parlant de millorar la sanitat pública és perquè el ministre Ernest Lluch va fer una llei de sanitat que va a marcar el pas en tota Espanya. Si estem parlant d'una educació pública i gratuïta i universal és perquè el ministre Maravall va fer una gran llei educativa. Quan parlem d'igualtat, perquè el ministre i el president Zapatero feren una gran llei d'igualtat. Quan parlem de dependència, de reconèixer aquesta generació de dones que han aconseguit criar els seus fills, cuidar els nets i encara tenen a son pare i sa mare en Alzheimer i el sistema els ajuda, hem fet bé. Honor, orgull socialista, ànim i votarem que sí. Gràcies, president. Finalitza el discurs de Manolo Mata, del síndic del PSPB, que li ha recomanat paciència. Ximo Puig, escoltem en Enric Morera. De rèplica, bueno, no sé si serà exactament una rèplica, però té moltes gràcies. La paraula al candidat a la presidència. Moltes gràcies, president. Bé, vull agrair, com no pot ser d'una altra manera, al portaveu del grup socialista i al grup socialista el suport que donen a esta investidura i sobretot el suport durant tot aquest temps. Tot un temps que ha sigut molt complex, en el que efectivament hem demostrat que érem capaços de governar des de la diversitat i que érem capaços d'aconseguir finalment l'èxit del govern. Per tant, l'agraïment a tots i totes les diputats i diputades actuals i també sobretot a aquells i a aquelles diputades que ja no estan així en aquest Parlament avui. Vull
reconèixer, per tant, tot el treball fet. Aquestes corts han sigut, l'anterior legislatura ha sigut probablement les corts que més han treballat en tota la història. Hi ha hagut una gran quantitat de lleis, s'ha fet un grandíssim esforç en tota la complexitat també que hi havia de grups, i vull agrair al grup socialista el tarannà que han tingut per tal d'arribar a acords en els altres grups, fonamentalment del que donen suport al govern, però també en altres grups. A Manolo en concret, a Manolo Mata, vull agrair-li sempre la seva voluntat d'intentar buscar aliances, la seva voluntat a més basada en l'alegria, i com diu de Montaigne, la prova més clara de la sabidoria és una alegria contínua, i Manolo normalment es dona una alegria contínua. Acabem al final d'aquest debat i jo vull agrair a tots els grups parlamentaris les seves intervencions. Sempre, efectivament, la democràcia té distintes mirades, això és la democràcia, però vull agrair en termes generals el respecte que hi ha hagut en aquest debat. Vull convocar-los a si sóc elegit finalment president, vull convocar-los a un projecte inclusiu de Comunitat Valenciana, en el que ningú se quede al marge, basat en la igualtat, en la llibertat i en la convivència. I ahí crec que ens podem trobar en molts de moments, sobretot intentant que ningú valencià i valenciana sentisca al marge del futur de la nostra terra. Moltíssimes gràcies a totes i a tots. Ha sido, des de luego, un debat intenso, però crec que empieza, si ustedes quieren, una legislatura en la que podremos hacer un proceso profundo de transformación y de mejora de esta comunidad. Gracias muy especialmente a los grupos de Podemos, Compromís y al Grupo Socialista por la suya voluntad de continuar trabajando juntos y mirar el futuro con esperanza. Muchas gracias. Arribem, són les 6 de la vesprada, al moment àlgid d'este ple d'investidura. Ara mateix Enric Morera, darrere d'estos aplaudiments, indicarà l'hora de la votació. Aplaudiments i abraçada de nou entre Ximo Puig, que agraeix al síndic del PSPB Manolo Mata, i anteriorment s'ha abraçat a la vicepresidenta en funcions, a Mònica Oltra. Com dic, escoltem Enric Morera, el president de les Corts. Abans de fer un recés de 2 minuts, m'agradaria agrair i saludar la presència de personalitats que ens acompanyen, representants d'associacions, el expresident de les Corts Valencianes i vicepresident primera, l'amic Alejandro Fondemora, o també el president de les Corts, senyor Francesc Colomer, així com el president del Comitè Econòmic i Social, i altres autoritats, amb ells, senyor Miquel Soler, el secretari autonòmic d'Educació en Funcions. Anem a fer un recés de 10 minuts perquè l'alma se serene, i seguidament vindrem i passarem a votació. A les 6 i 10 minuts ens tornem a trobar. Doncs ja ho han sentit, a les 6 i 10 és el moment decisiu d'este ple d'investidura, quan escoltarem aquestes paraules, aquestes tres paraules que han d'anomenar, han de triar, una d'elles els 99 diputats i diputades, sí, no o abstenció. Se fa per un procediment anomenat de votació pública per crida, això significa que es fa a viva veu. Es traurà primer una bola que indicarà el nombre de diputat o diputada pel qual es començarà aquesta votació, i a partir d'ahí es seguirà un ordre alfabètic. Sembla que tindrem aquesta investidura garantida de Ximo Puig, que serà triat com a cap del Consell amb aquests 52 vots favorables després d'aquest tancament del pacte del Botànic 2 ahir al castell de Santa Bàrbara a Alacant. Abans d'avançar i a disseccionar els discursos de la vesprada amb Marina Pla i amb Antonio Montiel, han escoltat que està planejant l'ombra de la política municipal en les últimes hores en els discursos, i és que en 48 hores s'han de constituir els ajuntaments i s'està negociant paral·lelament este ple d'investidura aquests ajuntaments en conflicte, com ara el de Sueca o el d'Oliva. Anem a parlar directament amb Lola Oliver, perquè està amb el síndic de Compromís, amb Fran Ferri. Sabem que està l'executiva socialista en marxa des de les 5 i mitja, fa mitja hora. Lola Oliver, què està contant, Fran Ferri?
Bé, ara vos ho contarà ell en directe. En definitiva, és que Mònica Oltra, en el seu discurs de migdia, ha alçat la caixa d'estrons, podíem dir, i li ha llançat un quan a Ximo Puig que no ha contestat respecte del que s'està pactant en Sueca i en Oliva i que podria ser que no li donara l'alcaldia Compromís. Volem saber quina és l'opinió des de Compromís i si això pot posar en roïnes relacions el PSPB i Compromís a partir d'ara. Bueno, nosaltres tenim un marc global de pacte local amb el PSPB i amb Unides Podem, que és que en aquells pobles on la força majoritària i que a més ha rebut més vots i si és de l'esquerra, pues se li respectarà i se garantirà aquesta alcaldia. I en els pobles on l'esquerra ninguna força d'esquerra ha sigut la més votada, intentar arribar a un pacte de progrés com el que hem arribat a nivell de pacte del Botànic. No? Aleshores, la situació de Sueca precisament és la primera situació en la que Compromís ha sigut el partit més votat de tota la població i se hauria de mantenir aquest pacte. No? Nosaltres el que demanem és que es complisca aquest pacte. Manolo Matar en el seu discurs ha dit que si en Sueca passa el que sembla que han anunciat el grup socialista allí, que és que pactaran una investidura amb el Partit Popular, pues expulsaran els seus regidors del poble. No? Nosaltres el que volem és que això passi en totes les poblacions, que n'hi hagi pactes de progrés en totes les poblacions possibles, perquè jo crec que és el que la ciutadania vol. La ciutadania quan vota Partit Socialista, vota Compromís, vota partits d'esquerres, el que vol és que els partits d'esquerres s'entenguin i la nostra postura és així. Ara mateix està reunida la Comissió de Pactes Locals i esperem que doni bons fruits i que la gran majoria de pobles on siga possible un pacte de progrés, aquest pacte de progrés vagi endavant. I senyor Ferri, què passa en el cas de Llíria, que és a la inversa, on el partit més votat és el PSPB? Pues en la mateixa situació. Nosaltres opinem que s'ha de garantir i per això s'ha firmat un pacte, no? al nivell que estem nosaltres, que és a nivell de pacte de comissió negociadora. Nosaltres vam donar unes línies generals, unes directrius a tots els nostres regidors i regidores que haurien de complir, si no ho complissin, pues veurem quines mesures n'hi ha que prendre en aquests casos. No? Mata sí que ha sigut contundent i ha dit que li obririen un expedient sancionador. Què farien vostès? Bueno, Mata és vicesecretari general del PSPB, jo no tinc ningú càrrec orgànic al partit, per tant, jo no sé quines són aquestes mesures que es poden aplicar. No? Jo, com a portaveu de Compromís a les Corts Valencianes, el que desitjo és que es produïsquen el màxim nombre de pactes de progrés a les nostres localitats, a totes les localitats del País Valencià, i respecte a les mesures disciplinàries que es puguen prendre, ahir jo no puc entrar perquè tampoc sé el que pensa l'executiva del meu partit, que són els que han de prendre aquestes decisions. No pot o no vol contestar, a lo millor sí que me podria contestar si això pot friccionar les relacions del Botànic. Jo crec que les relacions del Botànic, al nivell que estem, ja hem dit sempre que el Botànic està a prova de bombes i les bombes venen moltes vegades per altres qüestions. No? Jo crec que a nivell local hi ha moltes situacions molt diverses, inclús de qüestions personals que moltes vegades és difícil de reparar, i nosaltres el que demanem és que deixem per darrere aquestes qüestions personals, deixem darrere aquestes qüestions moltes vegades inclús partidistes i que es facin pactes de progrés. Nosaltres jo crec que passa el que passa a moltes localitats, el pacte del Botànic a nivell de país no es ressentirà perquè, com hem dit moltes vegades, és un pacte a prova de bombes que ha servit per a millorar la vida dels valencians i valencianes i que ara té reptes molt importants com és la lluita contra la crisi climàtica. Moltes gràcies, senyor Ferri. Ja ho han escoltat. El síndic de Compromís assegura que el Botànic està a prova de bombes a pesar de Sueca i Llíria, on ja veurem què passa. I amb aquesta política municipal, amb aquests pactes municipals que s'han d'acabar de rematar abans de 48 hores, abans de dissabte, planant en aquesta sessió, en aquest ple d'investidura, que, com diem, ja ha acabat el debat. En uns minuts comença aquesta votació, el moment decisiu. Abans anem a fer una retrospectiva, a comentar amb Antonio Montiel i amb Marina Pla tot el que dona de sista vesprada, aquest discurs de Manolo Mata, el síndic del PSPB, posant en valor el resultat electorals de les últimes dues cites del 28 d'abril i del 26 de maig. Hem sentit també al síndic d'Unides Podem, a Rubén Martínez Dalmau, que s'ha remuntat als orígens de Podem i ha alçat molta polseguera la intervenció per primera volta de Vox, de la síndica de Vox, d'Anna Vega, que ha arribat a referir-se a les Corts com un xiringuito autonòmic. Vos dono la paraula.
Està clar que aquesta intervenció de la síndica de Vox obri un nou període en les Corts Valencianes, però també igual que ho obri l'entrada de l'extrema dreta a les nostres institucions, no? Jo crec que estem vivint un moment actualment en el que s'han desdibuixat els límits d'allò que és possible en democràcia, i això inevitablement també té el seu reflex en els límits a nivell discursiu. Estàvem tots així apuntant tota una llista dels conceptes que ha utilitzat, no? Estava parlant de, sobretot perquè són conceptes que, tot i que hem vist coses sorprenents en les Corts abans, algunes discussions, algunes pujades de to, són conceptes que jo crec que són novedosos, no? Parlava de, no sé, de l'adoctrinament, parlava també d'aquesta idea de la responsabilitat, com fent responsable a tots els grups parlamentaris de la situació en la que estem actualment, que tampoc deixa clar quina és aquesta situació, no? Parla d'amigotes, d'indecència, utilitza el concepte laïcitat, laïcitat, utilitzant com a un concepte pejoratiu, no? Les subvencions, les Corts, el xiringuito autonòmico, el centralisme valencià. Ahir també parlava de bochorno i de paniaguados. I ha dit Antonio Montiel que s'ha acabat la pau al corral, literalment. Se acabó la paz en el corral. A mi m'ha semblat una... Jo tenia molt d'interès en sentir a esta dona perquè volia veure com aterrava Vox en les institucions valencianes. No? Jo crec que ha aterrat en un despreci absolut de lo que és el model autonòmic i el sistema democràtic. Crec que ha fet honor a la seva consideració d'un partit d'ultradreta. O sigui, reclama el dret a expressar-se, però la seva expressió és un atac a la línia de flotació no sols del model autonòmic, sinó de la mateixa democràcia, com dia, i per tant crec que no podem passar per alt que va ser una legislatura molt dura. També és cert que molts dels improperis que ha utilitzat com dia Marina no deixen de ser acusacions sense cap argumentació, sense cap fonament, i per tant probablement és... Això anirà agotant-se, perquè clar, ara tindran que passar de les muses al teatre, no? I tindran que dir alguna cosa més que insultar o dir alguna cosa més que despreciar. Parlar de marxisme cultural en aquest moment, jo crec que és d'una... demostra que n'hi ha uns prejuïs, com una ideologia premoderna, no dic ja predemocràtica, sinó premoderna, que prefigura tot un comportament polític que segurament va donar per a grans titulars. I des de luego el gran titular d'avui és això: s'ha acabat la paz en el corral, no? La paz del corral, dia. És a dir, que ella ha comparat d'alguna manera la Càmera de Representació dels valencians i valencianes com un corral. És a dir, jo crec que ahir n'hi ha un pensament sobre la democràcia que desautoritza totalment a esta formació política. Què t'ha semblat, Marina, la resposta que ha tingut, molt irònica, el candidat a la presidència, Ximo Puig, per respondre a Vox? Jo crec que ho tenia fàcil perquè no oblidem també que tota la campanya del PSOE i també per aquest efecte d'arrossegament del PSPB ha girat al voltant d'aquesta necessitat de frenar l'extrema dreta, no? Aleshores, en aquesta replica se sent molt còmode. És senzill, no? Si, comparat amb altres adversaris polítics, respondre a totes aquestes acusacions i tots aquests conceptes que estàvem comentant. De totes formes, jo crec que hauríem de tindre clares dues coses. D'una banda, que aquest escenari apocalíptic, no?, quasi que presenten des de Vox, és també el que els ha ajudat a obtindre els resultats que han tingut. Vull dir, generen aquesta situació, aquesta impressió d'una situació límit, no?, aquesta por, i d'ahir venen també els bons resultats. I també una cosa que no comentem normalment, i és que l'avançament electoral, aquesta decisió del president d'avançar les eleccions, també ha sigut una de les conseqüències. Si anem a les dades i comparem els resultats de Vox en les eleccions que tenen lloc només un mes després, Vox no haurà obtingut aquests resultats. És una altra conseqüència. Anem, Marina, si et sembla, per un dels protagonistes, un dels últims a parlar, mentre arribem a aquest moment decisiu d'aquest ple d'investidura. En dos actes portem comptant-lo així a la televisió d'apunt des de les 9:15 del matí.
S'arrima la votació decisiva per a triar nou president de la Generalitat i tenim a el síndic del partit que proposa candidat i és Manolo Mata, que està amb Lola Oliver. Efectivament, tenim amb nosaltres el síndic del PSPB que acaba d'intervindre, està content i tranquil perquè el seu candidat obtindrà la majoria absoluta per a ser president en primera convocatòria. El seu discurs, no obstant, li donem la benvinguda a Manolo Mata, ha sigut molt beligerant amb la síndica de Vox. Bueno, jo crec que Vox és una termita de la democràcia, ho ha demostrat en Itàlia, en Brasil, i jo crec que està en perill la democràcia. Entonces, ja que fer memòria, memòria de la història nostra recent, posar en valor la nostra llengua i lluitar perquè la democràcia valenciana és molt sòlida i no es pot frivolitzar criticant la nostra llengua, la lluita feminista i altres qüestions. No? I jo crec que la dreta es té que donar-se compte, la dreta clàssica, de que en eixes termites de la democràcia està pactant la Comunitat de Madrid, està pactant Aragó, està pactant Múrcia, i jo crec que és un problema que tenim els valencians i valencianes, però el té Espanya i Europa. Vostè sembla que sí que tindran els 52 diputats, però els ha costat. Desitgem tindre-los, no? Tindre 52, a més, però sí, ens ha costat perquè som forces molt plurals, molt diverses, i hi ha que parlar molt de programa, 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 i fer un programa és molt costós, i després la ubicació de cadascú en un projecte col·lectiu. També la gent era molt escèptica fa 4 anys i hem tingut el govern més estable de la democràcia valenciana, per tant, jo sóc molt optimista. Els ha costat de parir este pacte del Botànic, però d'ací dos dies se constitueixen els ajuntaments i sembla que tenen problemes, PSPB i Compromís, en alguns municipis. Per posar exemples, Sueca i Llíria. I vostès han dit que estan disposats fins i tot a expulsar el candidat de Sueca. Sí, crec que hi ha un acord en Compromís de que la llista més votada ha de ser recolzada per l'altra força. Això ens passa en totes les campanyes electorals, fa uns anys passant al Musafes, en què Compromís en un regidor pues, va ser recolzat per el PP i nosaltres teníem 10, però jo crec que són problemes que intentarem resoldre, però hi ha de vegades problemes personals molt difícils de solventar, però bueno, continuem treballant. Moltes gràcies. Estes han estat les paraules del síndic, que ara mateix torna a l'hemicicle perquè ja estan una altra vegada les senyals horàries i bàsicament el que ha dit és que intentaran a negociar amb Dimas Vázquez, però per a no haver d'arribar al fet d'expulsar-lo. Gràcies, Lola, per aquesta informació en directe durant tot el dia des dels corredors de l'hemicicle del Parlament valencià. Veiem mentre parlaven Manolo Mata i Lola Oliver, que per darrere estaven entrant ja els 99 diputats i diputades, perquè passen 5 minuts de l'hora fixada pel president de les Corts, per Enric Morera, per començar aquesta votació definitiva. En primera ronda, Ximo Puig hauria d'aconseguir majoria absoluta, que està fixada en 50 vots positius i n'aconseguiria 2 més, 52 gràcies en virtut a aquest pacte del Botànic 2 signat ahir, com saben, al Castell de Santa Bàrbara, a Alacant. Ens queda per comentar, hem parlat del discurs del PSPB, a Manolo Mata, hem parlat amb vosaltres dos també del de Ana Vega, de Vox, i ens queda per parlar del discurs de Rubén Martínez Dalmau. Antonio Montiel ha estat prenent bona nota en aquests 30 minuts que ha utilitzat el síndic de Unides Podem. Jo crec que Rubén Martínez Dalmau ha fet un discurs molt correcte, a més ha hagut donar raó de tota una trajectòria del naixement de Podem, de l'inconformisme de la societat front al bipartidisme, front a la política tradicional, ha volgut donar les claus que han marcat el fi del bipartidisme i la irrupció de la nova política, i jo crec que ha fet, en aquest contingut històric, ha pogut fer també una reivindicació de lo que va ser la primera legislatura, perquè, clar, no oblidem una cosa que sembla òbvia, no? N'hi ha un Botànic 2 perquè va haver un Botànic 1, i d'alguna manera jo crec que les persones que estigueren en aquell moment, tots els companys i companyes que recolzaren la possibilitat de fer un Botànic i de fer també un acord que permetira un govern de progrés, ara tenen que ser reconegudes. I, a més, ha fixat també quins són els horitzons, quins són els reptes de la nova legislatura. En aquesta mesura, jo crec que ha fet un discurs prou correcte,
en el que tal vegada caldria haver entrat algunes dels arguments que s'han donat, sobretot perquè jo crec, jo és que encara estic espantat de lo que he sentit avui, no? La senyora esta en Ana Vega, que per cert, Ana Vega era una senyora de l'entorn de Sonia Castedo, o sigui que l'alcaldessa, l'exalcaldessa d'Alacant, que va ficar l'urbanisme d'Alacant al servei d'Enrique Ortiz. I em sorprèn que tant Ana Vega com el seu entorn són de la part de la gent de Sonia Castedo, que en la primavera d'enguany, no fa no res, es van passar en armes i bagatges a Vox. No? M'ha aparegut... S'acaba de reprendre, demanaré breument que acabes la teva intervenció. Sí, no, a soles. Crec que també ha sigut un discurs interessant i també molt correcte el de Manolo Mata. Molt bé, molt breu, perquè estem escoltant ja que Enric Morera està procedint. Anem a escoltar-ho, conta ell. Després respondran alçant-se, sí, no o abstenció. Tenint en compte que el nomenament es realitzarà per ordre alfabètic del cognom, començant per la diputada o el diputat a qui per sort hagi correspost. S'entén, vull recordar-los, que el vot favorable al senyor candidat Ximo Puig i Ferrer serà una resposta de sí. El vot no serà favorable, serà no. El vot no a la investidura serà no. I l'abstenció indicarà en la paraula abstenció. Sí, no, abstenció. Anem a procedir una mà innocent. La mesa està d'acord que sigui la vicepresidenta primera? Ja li trec. Ah. 74. El número 74. El número 74 és el número del diputat o diputada que començarà a votar, que s'haurà de pronunciar, haurà de dir sí, no o abstenció pel que fa a la investidura de Ximo Puig. Anem a escoltar el so de la cambra de l'hemicicle. Anem a començar la votació. Comença la votació. ¿Ya? Vale. Vicente Manuel Roblá Benito. Benedito. Benito. José Antonio Rovira Jover. Francisco Rubio Delgado. Han començat per la R, i és la lletra que ha eixit de la bola, el número que ara mateix no recorde, però han començat per la lletra 74, m'apunta així molt bé, Marina Pla. Han començat per la lletra R i ara, per ordre alfabètic, van passant un per un els diputats i diputades. Continuem escoltant el so de l'hemicicle. José Silverio Tena Sánchez. Emilio Tormo Moratalla. Natalie Torres García. Sí. Ana Vega Campos. Qui està llegint el nom i cognoms de cadascun dels diputats i diputades és la secretària primera, Cristina Cabedo d'Unides Podem. Li vull preguntar a Antonio Montiel per què es fa d'aquesta manera, per què es fa amb aquest procediment de votació pública per crida que s'anomena segons el reglament. A viva veu. A viva veu, sí. És una, en altres votacions en què n'hi ha elecció de persones, lo habitual és fer una votació secreta. Però en la de president és l'única en la que se fa a viva veu. Jo crec que, a més, és una tradició, és bonica, és una tradició que, a més, destaca quins són els recolzaments que té el candidat a president o presidenta. Vicent Arques Cortés. Ja han donat la volta a l'abecedari, estan ja per la A, han començat per la R. Este procediment normalment tarda uns 9 minuts en produir-se i de seguida podrem recontar, o farà la mesa de les Corts, el sí, el suport a Ximo Puig per convertir-se en molt honorable de nou en la segona legislatura consecutiva. Va aconseguir el càrrec en 2015, feia 20 anys que no ho aconseguia un president socialista després de Joan Lerma, i ho va fer Ximo Puig en 2015 convertint-se en el sisè president de la Generalitat. Continuem escoltant el so de l'hemicicle. Felipe Javier Carrasco Torres. Acaba de dir no, Toni Cantó. Alfredo Cesario Castelló Sáez. No. María José Catalá Verdet. No. Ana María Cerdán Martínez. No.
José Chulbi Español. Apuntava Antonio Montiel, sí, que hem escoltat aquest no rotund de Toni Cantó, del síndic de Ciutadans. María de los Ángeles Criado González. Eduardo del Pozo Querol. Elisa Díaz González. Sabina Escrits Monzó. Carles Esteve Aparicio. Vicente Fernández García. Graciela Noemí Ferrer Matvietjuk. Hi ha cognoms més difícils de pronunciar que altres, evidentment. Fran Ferri i Fallos. Síndic de Compromís Fran Ferri, que acaba de donar el seu sí a la investidura de Ximo Puig. Patricia García Guas. Cap abstenció, companys, prevista tampoc des de les files de Unides Podem, no, Marina? Sí, i sembla que faltava un diputat. No ens ha quedat. Emilio Tormo, ha aparecido. Ah, sí, que, vull dir que... Carlos García, Gràcia Calabí. Ha hagut ahí un moment de confusió. Jo no estic segur si ha aparegut o és que no. No havia escoltat el seu nom en el moment de la votació. Si no m'enganyi, Emilio Tormo és el de Ciutadans. Acaba de votar Pilar Lima, de Unides Podem, la diputada sorda, com saben, que està assistida per dos... Luis Martínez traductors del llenguatge de signes a la sala. José Antonio Martínez Ortega. Carmen Martínez Ramírez. Ferran Martínez Ruiz. Aitana Mas Mas. María de los Llanos Masó Linares. Manolo Mata Gómez. Rosa Menor Lucas. Ruth Merino Peña. María Luisa Mezquita Juan. No. José Muñoz Lladró. Sí. David Muñoz Pérez. No. Anem per la M, com poden escoltar, hem començat per la R, després d'aquest sorteig, queda poc per acabar aquesta votació, com veuen, a viva veu, de manera tradicional. Manuel Pérez Fenoll. No. Rosa María Pérez Garijo. Rosa Pérez Herrera. La diputada d'Esquerra Unida, amb aquest sí que acabem d'escoltar. Manuel Pineda Cuenca. Sí. Jesús Pla Herrero. Sí. Juan Ignacio Ponce Guardiola. Sí. María Quiles Bailén. No. Papi Robles Galindo. Sí. Cristina Rodríguez Armigen. No. Ana Barceló Chico. Sí. Gabriela Bravo San Estanislao. Rafael Climent González. Han passat a la B, ara. Vicent Marsai i Ibáñez. No, Sain, Climent. Mónica Oltra i Jarque. Sí. Vicent ara Soler estem escoltant els membres del Consell votar. Ximo Puig i Ferrer. Lluís Arquillos Cruz. No. I ara els membres de la mesa de les Corts. Sí. Jorge Beiber Casaña. No. María José Salvador Rubert. Sí. Enric Morera y Catalá. Sí. Estan recomptant ara mateix els vots. Ha finalitzat ja la votació. La mesa de les Corts, estem escoltant fer compters. A veure si sumen aquests 50 vots que necessita la majoria. Vots favorables a la investidura del candidat Ximo Puig i Ferrer, 52 vots. Vots negatius, no, 46. Com que el candidat ha obtingut majoria absoluta, queda elegit president de la Generalitat el molt honorable senyor Ximo Puig i Ferrer. I de nou ho celebra abraçant-se a la vicepresidenta en funcions, Ximo Puig, ovació de tot l'hemicicle, en peu la bancada socialista, també els diputats d'Unides Podem i els de Compromís, mirant al cel i veiem al president de la cambra, a les personalitats, que acaba d'agrair la seva assistència, i ho acaba de dir Enric Morera, acaba de ser triat, elegit president de nou, cap del Consell, el molt honorable diputat Ximo Puig i Ferrer. D'acord.
D'acord amb l'article 27.1 de l'Estatut d'Autonomia i 142.1 del reglament d'aquestes Corts, la presidència de les Corts comunicarà l'acord d'elecció a Sa Majestat el Rei i retrà compte al president del Govern de l'Estat als efectes que es caiguin. Senyories, felicitat al molt honorable president de la Generalitat. Senyories, és clar, abans de dir esclosa la sessió, ens tornarem a reunir el diumenge a les 12 del migdia, ací en l'hemicicle. És closa la sessió. Conclou la sessió d'aquest ple d'investidura que hem estat contant-los des de la televisió d'Apunt, des de les 9:15 del matí. I ara continua el procediment tradicional, perquè ara sí, a la porta de les Corts hi ha un cotxe oficial esperant al lletrat major que transportarà personalment el resultat d'aquesta votació que acabem de saber, 52 vots a favor, 46 en contra de la investidura de Ximo Puig, i ho traslladarà en cotxe cap a Madrid, a donar a la Moncloa i al Palau de la Zarzuela per a donar bon compte del que ha passat així a les Corts Valencianes al Parlament de València, on els acabem de contar que acaba de ser triat president de la Generalitat, cap del Consell, Ximo Puig, el molt il·lustre, l'il·lustre diputat Ximo Puig, que s'acaba de convertir de nou en molt honorable. Este procediment es fa aixina, apressadament, perquè s'ha de publicar este resultat en el BOE perquè se complisquen els plaços, no, companys, perquè es puga fer oficial aquesta presa de possessió de Ximo Puig i Ferrer el proper diumenge, en diumenge també, com ho va fer en la passada legislatura, fa 4 anys. Què opineu, que siga en diumenge? Perquè s'ha criticat també això, sobretot des de Unides Podem, que s'haverà d'obrir les Corts del Parlament, es parlava que costava 10.000 euros... Bé, això és una decisió protocolària en la que la presidència de les Corts, la mesa, decidís donar-li una certa ressò, un protocol a la presa de possessió. I jo la veritat és que crec que estava intentant recordar si se va fer igual i el mateix, crec que se va fer fa 4 anys, i el mateix Podem en aquell moment també van criticar, no?, que era una despesa que tal vegada poguera ser innecessària. Però en qualsevol cas els terminis estan molt ajustats. N'hi ha que portar al Palau de la Zarzuela el nomenament, n'hi ha que publicar-lo en el BOE, etc. És a dir, que si no fora el diumenge hauria de ser el dissabte o hauria de ser... però jo crec que li dona cert empaque. També puc entendre l'interès de donar-li cert empaque al nomenament. Jo defensava Enric Morera per les personalitats també que hauran d'assistir. Fa 4 anys va vindre ací, aleshores, el secretari general del Partit Socialista, ara també, Pedro Sánchez. No sabem si també acudirà ací a les Corts al Parlament Valencià el proper diumenge. Mentre continuem parlant, podem veure en pantalla els seus televisors les felicitacions que està rebent Ximo Puig, que acaba de ser triat, els ho estem contant en directe, com a president de la Generalitat, cap del Consell, i ese Consell tripartit amb 3 grups, amb 3 partits polítics, però 7 sensibilitats al seu interior. Recordem que aquesta presa de possessió es fa davant de les Corts, som l'única autonomia en la qual el president promet el seu càrrec davant de les Corts. Això ve de la tradició del dret foral, no? Quan fa així Antonio Montiel, quan el rei s'havien de jurar davant de les Corts i jurar els furs. Clar, perquè a més jo crec que és una tradició especialment bonica, perquè nosaltres tot el treball que hem fet ha sigut ficar el Parlament en la representació dels valencians i les valencianes en el centre de la vida política, i per tant que el jurament o promesa se faça davant de la cambra, jo crec que simbolitza molt bé com n'hi ha un sometiment de l'executiu al legislatiu i per tant al poble valencià. I crec que és una tradició que hauríem de mantenir com una senya d'identitat. És un procediment molt solemne que dura aproximadament 15 minuts, Marina.
Sí, millor que Antonio, que és un expert en les Corts Valencianes, no pot contar-ho ningú. A mi sí que m'agradaria destacar un parell d'idees que s'han llançat en aquestes últimes intervencions, no? I, per exemple, Dalmau parlava del respecte, el respecte tot i les diferències polítiques. Crec... S'ha parlat molt de lleialtat, veritat, Marina? De lleialtat també ha sigut Manolo Mata qui ho ha destacat, però també ho ha comentat Mònica Oltra en la seva intervenció. I és lleialtat que... botànica. Sí, i és que sí que ha hagut comentaris de la possibilitat d'haver interpretat aquesta convocació de la convocatòria de les eleccions, de l'avançament, com una falta, una manca de lleialtat i un dels motius pels quals, a lo millor, les negociacions també havien sigut un poc més tenses. No? Jo crec que en aquests 4 anys que tenim per davant, el respecte i la lleialtat seran fonamentals si volem aconseguir encaixar totes les sensibilitats que conformen ara el Consell. Sí, a mi m'ha agradat molt també perquè Rubén Martínez Dalmau ha destacat molt, ha anomenat diverses vegades la paraula lleialtat, però també escoltar. Jo crec que la idea de l'escolta dels polítics és molt important i també la idea de cooperar, la cooperació. Jo crec que n'hi ha una qüestió fonamental per a mantindre la cohesió d'un govern de coalició i és que n'hi ha una voluntat entre els socis d'escoltar els ciutadans però d'escoltar-se també uns a altres i sobretot de cooperar en un projecte comú. Mentre continuaves parlant, volia fer referència a les imatges que estan veient els espectadors perquè continuen les felicitacions a Ximo Puig, que acaba de ser triat de nou, ho estem comptant, president de la Generalitat, i hem tornat a veure la imatge, podríem dir ja simbòlica, del Botànic 2, que són Mònica Oltra, Robert Martínez Dalmau i Ximo Puig unint les mans ahir al centre de l'hemicicle. Volia preguntar-vos també, de cara al diumenge, a aquest acte de presa de possessió a les Corts, aquest acte solemne de gala en el qual poden vindre personalitats, normalment acudissin els expresidents de la Generalitat, fa 4 anys ho va fer Pedro Sánchez, però hi haurà passeig, com va haver en 2015, passeig des de les Corts fins al Palau de la Generalitat. En aquell moment va ser un intercanvi, no, de poder entre el Partit Popular i el PSPB. Alberto Fabra li va passar el testimoni, no? Podem dir a Ximo Puig. Sí, jo crec que, bueno, va haver primer un encontre privat el dia d'abans entre Alberto Fabra i Ximo Puig, però després sí que va haver aquest passeig. Jo crec que se tornarà a fer. Crec que es tornarà a fer. És un itinerari molt fàcil, és un itinerari peatonal, tampoc provoca grans problemes de seguretat, però sobretot té també aquest trànsit, no? Aquesta cosa d'anar del legislatiu a l'executiu ja acompanyat per... La simbologia. Sí, té un valor simbòlic i jo crec que són coses que no hem de tindre el por a aquests elements simbòlics, sinó tot el contrari. I, a més, no deixa de ser un moment de festa. Tenint un govern, o sigui, tenint un president nomenat avui, però tenint la possibilitat d'un govern estable i d'un govern en un compromís de progrés en la ciutadania valenciana, i això és clau. El grup socialista estava preparat per a fer-se aquesta foto tradicional, el grup del PSPB, però Ximo Puig continua amb les felicitacions. Estava fa uns moments amb Mònica Oltra, ara amb Rubén Martínez Dalmau, en una altra fotografia, posant per a una altra càmera. Ahí els tenim. Antonio Estany. Enric Morera també s'acaba de posar ahí a la dreta. Ens costa un poc veure les cares des d'ací. Rosana Pastor, foto de família, ahí en el centre de l'hemicicle, mentre continuen les felicitacions a Ximo Puig i Ferrer, que acaba de ser triat com a molt honorable cap del Consell President de la Generalitat en eixe botànic de tres potes, botànic 2, amb 3 partits dins del govern. Estava comentant Marina. Les fotos també són importants, no? Sí. La foto que vam veure ahir després de signar el pacte del Botànic 2 era molt diferent a la que vam veure fa 4 anys. No? A mi em va cridar l'atenció com estaven asseguts els tres signataris. No? Recorde que en 2014 Mònica Oltra estava enmig i ahir no, ahir era Ximo Puig qui estava enmig. I també la foto de fa 4 anys, sols estàveu vosaltres tres, i la foto d'ahir també estaven els grups negociadors. No? Jo crec que... T'anava a dir que ho conté Antonio Montiel, que sí, és un dels firmants de 2015. A mi m'agrada destacar de la foto de fa 4 anys que estava la ciutadania, o sigui, que estaven els sindicats, que estaven les organitzacions socials, que estava, per exemple, Salvenga el Cabanyal o per l'Horta,
o altres col·lectius que havien vingut d'arreu de, del País Valencià. No? Allò era, per a mi va ser la simbologia d'aquest acord a 4 que alguns sempre hem volgut destacar, no? Que era un acord no a soles entre els partits firmants, sinó en la ciutadania. I de fet, la, clar, és que això es va improvisar d'una manera, perquè lo del jardí, el jardí botànic en una sala que hagueren de ficar una taula, era, i tot tenia la sensació de nou, no? Tot era com d'estrena, era com era una festa en aquest sentit, no? I sobretot era una festa molt civil, una festa molt ciutadana. Lo de ahir ja, diguem, que el, com se controlava més el protocol, la posada en escena, les, el mural de darrere, el joc, el castell de Santa Bàrbara, en aquell moment eren nouvinguts, no? Menys genuí, tal volta? Sí. Sí, jo crec que jo he tirat a faltar la presència de la societat civil. Però imagine que també el fet de que es fera en Alacant, encara que tenia un valor simbòlic. A mi m'ha interessat la idea de Rubén Martínez Dalmau quan ha parlat de... ha fet eixa crida, no? El sur també existe, d'alguna manera, sense nomenar a Benedetti ho ha recordat, perquè ha parlat de la necessària vertebració de la comunitat valenciana i del fet de que el sur és un territori que no ha rebut l'atenció tal vegada que mereix, no? Vull recordar així aquell treball que va fer Josep Torrent fa molts anys, el periodista, que ja va faltar, allò de la, dels invertebrats, no? I parlava de la comunitat valenciana com una comunitat invertebrada. I això jo crec que és un element en el que se tenen que fixar molt els nostres governants. Ara sí que estem veient que és de l'hemicicle, quasi l'últim, Ximo Puig, que acaba de ser elegit president de la Generalitat. Pensava que era Ximo Puig, però crec que encara està parlant dins de l'hemicicle amb Mònica Oltra, ja hi sí, ja hi sí, el recent elegit cap del Consell per segona legislatura consecutiva. I anem a buscar de seguida la reacció. Els micròfons d'Apunt, Lola Oliver estarà tractant d'arribar a Ximo Puig, el protagonista del dia, en una investidura, un ple d'investidura que ha sigut insòlid per primera volta en la història de l'autogovern. S'ha fet en dos actes. Antonio Montiel s'havia allargat, no? S'havia pogut, sí, allargar i que la votació es produïra al dia següent, però mai s'havia fet aquest recés de 23 hores que servia ahir per acabar de rematar tots els temes que quedaven per acordar de l'acord del Botànic i aconseguir aquesta signatura del Botànic 2 en el Saló Felip II del Palau del Castell de Santa Bàrbara d'Alacant, aquest lloc tan emblemàtic i en el qual estava dient Antonio Montiel que havia trobat a faltar els agents socials i que van estar rodejats de tot l'equip negociador, als quals han agraït molt totes aquestes reunions, fins a 11 reunions, ha costat, sí, però sí. Finalment hi ha investidura, hi ha president de la Generalitat. I sobretot això, el que diuen abans, no? N'hi ha la promesa d'un govern estable que té una fulla de ruta clara i que té un compromís molt clar en la ciutadania, i jo crec que això es deu de donar tranquil·litat a tots. Crec que a pesar dels improperis i de la sobreactuació que ha protagonitzat la dreta i l'extrema dreta avui en l'hemicicle, l'important per als valencians i valencianes és això, que n'hi ha un acord, que n'hi ha la perspectiva d'un govern i ara que n'hi ha que treballar. O sigui, a partir del dilluns, perquè clar, el diumenge podem fer processó i podem fer... Estem en disposició d'oferir-los les primeres paraules de Ximo Puig, ja anomenat, triat com a de nou president de la Generalitat. Escoltem Ximo Puig. Només... molt bona vesprada, només unes breus paraules. Molt bona vesprada, només unes breus paraules d'agraïment a la cambra, als diputats i diputades que han depositat en mi la seva confiança. Per a mi és un honor enorme poder representar els valencians i les valencianes. No hi ha cap honor més gran per a un valencià que ser president dels valencians i les valencianes. Per tant, intentaré assumir aquest repte amb tota la dignitat i amb tota la emoció que exigís el càrrec. Moltíssimes gràcies a les diputades i diputats per la seva confiança i també al conjunt de la cambra
perquè hem fet un debat positiu en el que s'han expressat les distintes idees sobre la nostra comunitat, però estic convençut que la democràcia, que és en definitiva allò que ens agermana, la democràcia valenciana continuarà augmentant la seva qualitat i continuarà fent possible una societat cada vegada més igualitària, més inclusiva, més capaç d'atendre a totes les persones i buscar entre tots aquest espai de llibertat, de solidaritat i de fraternitat. Moltes gràcies. Sí, bueno. Ximo Puig recordant els seus eixos de govern, del govern a partir d'ara d'Eixe Botànic 2, i agraint també aquesta confiança de la cambra, que va començar demanant ahir, recordem, a primera hora amb el seu discurs i que avui ha acabat aconseguint fa uns minuts amb eixos 52 vots a favor de la seva investidura. Vos demane ja valoració final, perquè se'ns acaba el temps d'esta vesprada. Mati, també ens heu acompanyat un poc este matí d'este ple d'investidura. Com comentava Antonio, és el moment de posar-se a treballar, no? Tenim per davant 4 anys que seran novedosos en molts sentits per aquest tripartit. Veurem també, jo crec, com aquest concepte de tripartit des de l'oposició i des dels partits de dreta es tractarà d'omplir d'una connotació negativa i pot ser pancatalanista, ja ho hem vist este matí. Però bé, al cap i a la fi, un govern de coalició amb molt de treball per davant. N'hi ha moltes coses que ens van quedar pendents en l'anterior legislatura, també on el nou partit del Consell haurà de fer front a aquestes lògiques institucionals i els límits de la política institucional, que no oblidem que és diferent a la política del carrer, i sobretot un nou temps en la política valenciana, no? Hem vist la fragmentació a nivell electoral, i també la fragmentació a nivell electoral té una repercussió en les negociacions, no? Jo crec que hem d'acostumar-nos a esta necessitat de negociar, de cedir, de trobar punts de treball conjunt, i crec que són 4 anys apassionants per a tots i per a totes. Resum d'Antonio Montiel. Sí, jo crec que ara la qüestió es comença el dilluns. N'hi ha que fer públic un decret en la composició de govern, n'hi ha que ocupar l'administració pública en les persones més solvents i fer aplegar a la vida quotidiana de la gent els bons desitjos, les bones paraules de l'acord. I crec que és molt important en aquest sentit crear una complicitat permanent en la societat valenciana, de tal manera que la gent no delegui la política en els governants, sinó que d'alguna manera s'estiga exercint permanentment una mena d'avaluació, de control permanent, perquè al final després la política no pot quedar a soles en la negociació que ara vindrà també dels pressupostos, no s'obliden, i per tant jo crec que és el moment ara de felicitar-se, però de posar-se a treballar des del primer dia per a complir els compromisos ciutadans. Antonio Montiel, Marina Pla, moltíssimes gràcies per ajudar-nos a analitzar este ple d'investidura tan emocionant, tan intens, gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. I a vostès, recordar-los que la programació especial A Punt continua. Així els hem estat contant durant tot el dia, també ahir. Contar-los que el dissabte es constitueixen els ajuntaments i hi haurà programació especial a A Punt Mèdia, i que també els contarem el diumenge, previsiblement cap a les 12, quan comence eixa presa de possessió, eixa acte solemne també així a les Corts, eixa presa de possessió del molt honorable de Ximo Puig i Ferrer. Jo vull agrair-los en nom de tot l'equip que ha fet possible esta retransmissió especial d'este ple d'investidura en 2 actes. La seva confiança, moltíssimes gràcies en nom de tot l'equip. I ara els deixem amb un resum del que ha donat de si este ple d'investidura. Molt intens, vegen. Porque ustedes van a convertir la tarea, la noble tarea de gobernar, en una batalla campal a la hora de tomar decisiones. Pero yo creo, señora Moniz, que usted no ha entès res. No ha entès allò que és més important en democràcia, que és el que diuen els ciutadans. El senyor Puig, és usted la marmota del Botànic. Por favor, póngale un poquito de energía. Señor Cantón, que como yo no le voy a llamar a ciudadanos más que ciudadanos, usted respete a mi grupo parlamentario y le llame como se llama. Gracias. Muchas gracias, señor Puig. Le recordaré que tenim que seguir defensant els drets
dels valencians i valencianes, que no volem ser més que ningú, però que estem farts de ser sempre els últims de tots. Per això estem així, per això ha servit la política, per això val la pena votar. Lo mejor que les podria passar és que mentre ustedes continuen con el genocidio cultural espanyol, los demás hagamos como el Partido Popular. Estar calladitos y, si se da el caso, echar una mano. Pues tomen nota, señorías. Se acabó la paz del corral. En esto, que no es un corral, que es el Parlamento Valenciano, nunca se había oído lo que se ha oído hoy relacionado con la inmigración. Nosaltres no vivim de la política. Vivim en la política. En una política emancipadora que canvie la vida de la gent. I el debat de investidura té un valor en si mateix brutal. Así ya saben en qui estan pactant en Madrid, en Aragó, en Múrcia. Vull convocar-los a si sóc elegit finalment president, vull convocar-los a un projecte inclusiu de comunitat valenciana.